Tot teu i gràcies. Hola a tots i a totes. Hola, Marta. Suposo que se'm veu bé, sí? Perfecte. Doncs benvinguts i benvingudes al tercer quadern que imparteixo gràcies a la gentilesa del CECAM. Les persones que em coneixeu, que m'heu vist en anteriors quaderns, ja sabeu que sóc una persona que procuro donar uns continguts bastant extensos i bastant filats, bastant coordinats, perquè sobretot això ho vaig lligat amb altres coneixements que ja teniu disponibles a la web dels mercats. Com sabeu i com ha indicat la Marta anteriorment, jo vaig fer el quadern vinculat a sostenibilitat i com d'alguna manera convertir-la en una oportunitat per connectar amb les noves tendències de consum i, per tant, també incrementar les vendes. I, per altra banda, també vam parlar d'innovació, especialment d'innovació en col·laboració. Vam parlar de metodologies d'innovació, vam parlar de claus, vam parlar d'eines, vam parlar de com fer un pla d'innovació. En el cas de la sostenibilitat també vam parlar d'ODS, vam parlar fins i tot de com fer una estratègia de sostenibilitat. I ara parlarem de comunicar, perquè, tal com comentàvem, la comunicació és un element essencial precisament de tot un procés de canvi i de transformació. Si em permeteu, jo vaig a projectar una presentació que tinc, que també, tal com ha indicat la Marta, es compartirà a posteriori amb el vídeo. A veure si es veu correctament. Entenc que sí. Perfecte. I en aquest cas aniré seguint la presentació. La faig en format de pantalla completa perquè avui hi ha una miqueta de text, però creiem que és importantíssim que li podeu treure tot el partit possible. Sóc com una espècie de podcast, les persones que ja m'heu sentit anteriorment. ¿Vale? Així que en aquest cas comencem a enmarcar què és el que farem avui a la sessió. Quins són els objectius d'aquesta càpsula d'avui? Doncs, bàsicament, quatre. Primer, identificar oportunitats de la comunicació per connectar amb la nostra audiència. Fins i tot explicarem què és una audiència. Bueno, de fet, tenim diverses audiències. El punt número dos serà aprendre a crear un pla de comunicació eficient, d'acord amb la nostra realitat. Aquest serà el punt més llarg de tota la sessió, perquè és un punt complex, però veureu que vaig pas per pas, en set passos. I aquí veureu que és superútil i molt pràctic i anireu veient amb exemples que aniré posant a cada pas com anar, diguem, filant aquesta estratègia de comunicació. També coneixerem les connexions i la relació directa que hi ha entre la comunicació digital i la comunicació presencial. És un dels elements que van comentar al quadern número 1, que aniré fent guinyos, dient que això s'ha parlat en el quadern 1, en el quadern 2, però ho vaig fer a la part final. Però aquí, sobretot, entendreu que la comunicació és integral i que ha d'haver una gran coherència entre el que ens trobem presencialment al mercat i a la nostra parada i respecte al que podem fer a nivell digital, com us deia, amb exemples. I, finalment, també us comentaré fins i tot tipologies de comunicació i fins i tot bé, trataré de trencar alguns biaixos que molt probablement tots tenim i, en aquest cas, sobretot perquè reflexionem. Aquests són els objectius de la càpsula. I aquesta és l'estructura de continguts, que són tres punts. Per què i per a què comuniquem? Diferència entre informació i escolta activa. El pla de comunicació en set passos, relacionat a entorn, audiència, missatges, estratègies i actuacions. Claus per impulsar la comunicació digital. I després, finalment, un petit debat, tal com comentava la Marta. Molt bé, doncs comencem pel principi, en aquest cas. Per què i per a què comuniquem, en aquest cas? Comentar-vos, no sé què ha passat aquí. Vull entrar en una frase que va dir Marshall McLuhan, que és un filòsof canadenc, que suposo que us sona moltíssim aquest concepte. Ell va ser l'inventor d'un concepte que es diu l'aldea global. I més que res, suposo que us sona moltíssim la frase de allò que no es comunica no existeix. Per tant, si, tal com deia la Marta, si fem una gran tasca, però després resulta que aquesta tasca no arribem bé i comunicar-la, queda com oculta, queda com d'alguna manera en un segon plànol i és una pena, perquè el que volem precisament és generar aquest impacte i generar aquesta transformació i aquesta implicació de la nostra audiència. En aquest cas, a part del senyor McLuhan va ser una gran referència en el món de la comunicació, especialment en el moment que va arribar a internet, com us deia, als anys 90. Fixeu-vos que antigament, entenem, allò que vam estudiar quan érem petits i petites, és que havia un emissor o una emissora, una persona emissora, una persona receptora i un missatge. I aquest missatge és el que d'alguna manera volien que arribés aquesta persona receptora, la que ens escolta, no? Què passa? Que moltes vegades el missatge
També, d'alguna manera, tampoc el sabem construir bé. Tot això ho parlarem en el pla de comunicació que us comentaré detallat i de manera molt senzilla i molt planera, però també de manera bastant intensiva. Llavors, què ha passat? Que justament el que us dèiem, generalment havia sempre una unidireccionalitat, és a dir, la persona emissora feia un missatge que rebia la persona receptora. I si aquest missatge no era ben entès per la persona receptora, el problema, o diguem, o el repte, el tenia la persona emissora, que no s'havia expressat prou bé. Ara, què ha passat? Que amb aquesta nova situació i aquest nou canvi de paradigma després d'internet, tot ha canviat, de manera que és el propi mitjà el missatge. Tots i totes podem comunicar. I és més, ho fem, volem o no volem. És a dir, fins i tot si no diem res també estem comunicant. Per tant, és molt important que tinguem en compte aquest tipus de sensibilitat i aquest tipus de rellevància, perquè d'aquesta manera ens permetrà, entre cometes, controlar i conduir el missatge cap on volem que arribi. Dit això, què passa ara? Fixeu-vos que qualsevol persona, abans eren els mitjans de comunicació exclusivament o diguem, mitjans molt especialitzats, ara tothom podem ser persones emissores i persones receptores d'un missatge a través de les xarxes socials, a través d'una comunicació molt més fluida i d'una comunicació, diguem, molt més connectada. Per tant, aquest missatge, associat a un objectiu de comunicació, ja no serveix solament informar. El que hem de fer és implicar i, sobretot, fomentar un concepte que us repetiré diverses vegades avui, que és l'escolta activa. És molt important escoltar per dialogar. Escoltar primer i després parlar nosaltres. I, per tant, en aquest cas, l'escolta activa es basa no en un monòleg, que pot, a vegades passa que hi ha monòlegs per part d'una persona que escolta i després està esperant que aquesta persona acabi per donar el seu monòleg. No, estem parlant d'un diàleg, estem parlant realment d'escoltar-nos activament, empatitzar i tractar de construir un missatge que al final sigui, sigui una proposta molt transformadora. Molt bé. Fixeu-vos, hem parlat d'innovació i sostenibilitat en els quadres anteriors, que suposo que ja heu vist, que en aquest cas parlem molt de que per innovar i per fer sostenibilitat és molt important. Molt important implicar a les persones amb les que relacionem, implicar els col·lectius amb els que relacionem, implicar a uns grups d'interès que li diem stakeholders, tècnicament, parlant de sostenibilitat. Perquè si no impliquem, és a dir, no hem d'informar i comunicar les nostres fites exclusivament, que no dic que no, però no és el més important. El més important és comunicar per implicar el canvi. Per tant, quan tu comuniques per implicar, fas aquest diàleg bidireccional i estàs escoltant activament quina és la resposta que està tenint aquesta persona i aquesta persona també t'està donant la seva opinió i t'està donant un feedback directe, et permet incorporar elements que són d'un gran avantatge competitiu, són ingredients, diguem, per a la transformació i sobretot són ingredients per generar un concepte que es diu el valor compartit, que també ha sortit en els quadres anteriors. Fixeu-vos, en aquest cas, la comunicació bidireccional. I estem parlant de que per fer una visió diversa per innovar hi ha una relació directíssima en la comunicació. I ara també faré una petita menció al que hem fet als quadres anteriors. En els quadres anteriors hem parlat de sostenibilitat i innovació, però la tecnologia d'alguna manera va intrínseca dintre de la pròpia innovació, oi que sí? Però penseu que la comunicació també és tecnologia. Per tant, si nosaltres connectem de manera, diguem, en un punt d'intersecció la innovació sostenible, és a dir, la sostenibilitat orientada a la innovació o la innovació orientada a la sostenibilitat. Les persones que són diverses, perquè estem parlant de grups d'interès molt diferents, estem parlant de les persones clients que són ara mateix el que venen als mercats, els nostres clients potencials, els paradistes, les persones que formen part de les gerències, les associacions de mercats, les administracions públiques. Hi ha una gran diversitat d'actors. I a sobre, incorporem la tecnologia precisament per aquest canvi radical que ha hagut des dels anys 90, que genera de manera focalitzada i ordenada, un espai virtuós de transformació, on la comunicació agafa un paper molt, molt rellevant. I estem parlant justament d'aquesta comunicació bidireccional que us deia. Es pot fer de moltíssimes maneres, ja ho veureu. I també no hem d'oblidar que també hem de tenir present un concepte que és la comunicació interna. No estem parlant exclusivament de com arribar millor als nostres clients per vendre més. Estem parlant de que aquesta comunicació, entre cometes, interna, el que fa és precisament implicar perquè tothom tingui clar quin és el seu rol i que d'aquesta manera pugui formar part de l'acció. Dintre d'aquest atribut i d'aquesta introducció, vinc a dir dues idees molt clares, que és que per informar està molt bé, però això ens ajudarà a prendre una decisió, però es queda en curs, però la gràcia realment està en implicar, precisament per prendre una decisió molt més coherent, molt més consensuada
i molt més transformadora, generadora de grans oportunitats. Per tant, el per què i el per a què comuniquem és molt important actualment i té molt a veure amb un element que també he fet menció en els quaderns anteriors, que és el famós propòsit. Per què fem les coses? Quin és el motiu de tot plegat? I a partir d'aquí condiciona el com fem les coses i quines coses acabem fent, que seria la nostra cartera. Fixeu-vos que en aquest cas estem parlant sobretot de comunicar per col·laborar. Cadascú col·laborar d'una manera molt diferent, però comunicar per implicar-nos justament en aquest procés molt més potent, que és el que estem fent ara mateix i precisament per això l'aposta del Consorci. Molt bé. Faig un recordatori rapidíssim. Aquesta gràfica també l'heu vista. El propòsit ja, heu vist que està en el centre, és el rovell vermell. A partir d'aquí, si partim del propòsit i no del que fem, després ens condicionarà el que fem al final. Però aquí el com seria la pròpia comunicació. D'acord? Per tant, el propòsit ho determina tot. Molt bé. Dit això, hem de tenir en compte dos aspectes més. Que el tot comunica, el que dius, el que no dius i quan ho dius, ens pot generar grans oportunitats o fins i tot reptes o a vegades problemes. És a dir, el no comunicar a temps o el ser totalment hermètics en un moment en què és important la confiança i la transparència pot generar una crisi de reputació. Però tu, si, per exemple, en aquest cas, en lloc de donar una crisi de reputació, el que fas és resoldre, afrontar aquesta problemàtica que podem haver detectat i que pot generar en aquesta crisi, i el que fem és admetre que ens hem equivocat i fomentar la transparència, el que genera més credibilitat. O sigui, fixeu-vos que a vegades el temps també comunica, en aquest cas. I, per altra banda, també comentar-vos un element que jo, com a persona professional del món de la comunicació, entre altres coses, a vegades es confon. I és que la comunicació digital, que es parla tant de màrqueting digital, la comunicació digital, en realitat, sempre va imbrancada, va inclosa dintre d'una estratègia global de comunicació. Estem parlant d'omnicanalitat. Estem parlant de que allò que ens passa presencialment també ens pot passar a nivell digital, però ens passa de manera diferent, perquè el canal és diferent, la manera que parlem a cada canal també es varia i fins i tot l'experiència també varia. Molt bé. Llavors, dit això, és molt millor que nosaltres puguem controlar com comuniquem a través d'una cosa que es diu l'auditoria de comunicació. Fixeu-vos en que una auditoria de comunicació, tot això ho tindreu, ho sé que us veu una mica petit, però tot això ho tindreu en el PDF, jo prefereixo que sobretot m'escolteu. Una auditoria de comunicació, en aquest cas, es basa en tres grans blocs. El primer és revisar quin és... Seria, d'alguna manera, l'objectiu de l'auditoria és veure quin és el nostre punt de partida, quina foto tenim ara mateix en matèria de comunicació. La primera és revisar la nostra estratègia. Per tant, hem de tenir clar per a què comuniquem, que és el que acabo de comentar, i en quins objectius estratègics comuniquem. No hem de confondre els objectius estratègics de comunicació amb els objectius estratègics de l'organització. Fins i tot puc ser un exemple, però m'avanço i us dic, si, per exemple, un mercat el que vol és captar nous públics o vendre més, això seria un objectiu estratègic de la pròpia entitat o de la parada, en aquest cas, l'objectiu de comunicació no seria vendre més, seria, per exemple, un element concret a partir del qual podem arribar a aquest objectiu estratègic. Tot això us ho explicaré amb més calma. Per això és molt important articular uns elements molt, molt útils que entrarem una mica en detall, que es diuen les campanyes de comunicació. Fins i tot us ensenyaré a fer una. De fet, fins i tot m'he inventat una hipotètica perquè podeu veure i aterrar-la. I en aquest cas, hem de veure si aquestes campanyes realment són efectives, que és el que comentava la Marta. Hem de veure clarament si aquestes campanyes estan assolint els objectius de comunicació i els objectius estratègics de la pròpia entitat. Per tant, les campanyes, en molts casos, s'adrecen a un relat, a un missatge, a una manera d'explicar que és molt important que connecti precisament amb les nostres audiències. Aquest seria el primer pilar. El segon pilar que hem de revisar quan fem una auditoria és la nostra imatge de marca. És a dir, aquí entraria el tema del logotip, com quin és el to que utilitzem, si parlem de tu, si parlem de vostè, si parlem en tercera persona, si hi ha incoherència, si hi ha poc ordre, si els colors no són els correctes, si la manera, diguem, de redactar en la web no té res a veure o a les xarxes socials no té res a veure el que trobem a la parada, és molt important que això sigui també coherent i que hi hagi una relació directa. I això també, d'alguna manera, ve determinat per un element que es diu el llibre d'estil o el llibre de marca, a partir del qual, d'alguna manera, pot ser molt senzillet de fer, però aquí el que fa és recollir amb un toolkit, és a dir, amb una espècie de caixeta, el logotip,
quins són els missatges clau, quins són els objectius i, sobretot, quina és la nostra manera que tenim de comunicar-nos amb les terceres persones, quins són els colors que fem servir, quin és el nostre Pantone, si hem d'aplicar la nostra marca d'una manera o d'una altra. Tot això és molt senzill de fer, però és molt important, d'alguna manera, repensar això. En molts casos, quan es fa un llibre d'estil o es fa una revisió de la marca, és perquè ha hagut algun gros dins del mercat. Per exemple, el mercat de Tarragona, que d'això parlarem, el mercat de Tarragona ha fet un procés de rebranding, que se li diu així, rebranding, remarca, precisament aprofitant tot el gran canvi que ha patit o que ha experimentat en aquest cas el mercat municipal de Tarragona, el mercat central. I com a tercer pilar, també hem de tenir en compte com està la nostra audiència i si la treballen correctament. En aquest cas, si tenim identificades les nostres audiències i com pensen, sabreu i recordareu que també faré menció que això té molt a veure amb un element que es diu el buyer persona i el mapa d'interès. Té molt a veure amb com pensem els clients potencials, com ens comportem, per on ens comuniquem, quin to de comunicació, com es relaciona entre nosaltres, i això seria ja el mapa de grups d'interès, que això es va parlar en el quadern número 2. A partir d'aquí, com adapto els missatges, precisament perquè pugui connectar millor amb aquestes audiències diverses amb les que jo em relaciono. Els meus proveïdors també són audiències, sobretot això. I a partir d'aquí, veure si m'estic movent pels canals indicats. Per tant, és el que dèiem, els canals han de ser diferents en funció de les persones que ens estan escoltant. Perquè, com us dèiem, si no arribem al missatge, és el nostre repte, no és el repte de la persona que ens escolta, perquè és que nosaltres no ens hem expressat prou bé. Per tant, hem de revisar precisament tot aquest procés. I, per tant, l'eficiència d'aquests canals és molt important. I, finalment, saber on situem el focus de l'escolta. Si parlem solament de jo, el meu producte, el meu servei, i tot és fantàstic i jo, o bé, primer, preguntem activament què necessites, preguntem activament què és el que et preocupa i a partir d'aquí construir plegats i després, òbviament, oferir el nostre producte i servei, no dic que no, però és molt important que sigui d'una manera molt més connectada i molt més adreçada. Això té molt a veure amb el que vam parlar amb el quadern número 2. Per tant, el potenciar l'escolta activa per donar una resposta a través de la comunicació és un element realment útil precisament per generar aquesta transformació i aquesta innovació als mercats municipals. Molt bé, entrem, per tant, en el punt 2, que és, com us deia, el més complex i el més llarg, que és el pla de comunicació en 7 passos, en aquest cas. Fixeu-vos que, de moment, us enumero aquests passos. Veureu clarament que parlem de la definició de l'estratègia de comunicació, per a què comunico, que això ja ho hem comentat, però entrarem més en detall. Parlarem d'objectius de comunicació i relació amb els objectius estratègics com a organització. Parlarem de la marca i el branding i el rebrat. I el llibre d'estil associat als valors corporatius, que és exactament el que us acabo de dir de l'auditoria, és un dels pilars. El punt número 2 d'un pla de comunicació és identificar de la meva audiència les seves necessitats. És a dir, quines tipologies d'audiència tinc i també quines són les necessitats associades. Estem parlant, per tant, de clients actuals, clients potencials, futurs clients a llarg termini, però també estem parlant de tots aquells grups de persones amb els que ens relacionem dintre i fora del mercat, que us posaré molts exemples, perquè puguem partir aquesta estratègia de transformació precisament amb aquesta comunicació bidireccional d'anada i tornada permanent, en la qual jo emeto un missatge, tu em contestes, però jo torno a emetre un altre missatge, tu em tornes a respondre, on tothom podem comunicar i tothom podem incidir en el que està passant a nivell, diguem, de canvi d'hàbits de consum i en elements d'innovació i de generació d'oportunitats. Com a punt número 3 del pla de comunicació, entrarem en com definir missatges marc i missatges adaptats a cada audiència. Parlarem d'una cosa que es diu l'storytelling i parlarem de com es fa una campanya de comunicació. Com a punt número 4, que recordeu que són 7 passes, parlarem dels canals. Quins canals fem servir a la parada, al mercat i a l'entorn digital. I fins i tot quins instruments tenen zero cost per empatitzar millor precisament perquè nosaltres també som un canal, la parada també és un canal de comunicació, sobretot això no oblidem, o el mercat físic. I a partir d'aquí hem de parlar de la identitat de la parada, del propi mercat en si mateix, quin és l'element, com comunica el mercat, de quins són els elements de merchandising que estem fent servir per poder reforçar el nostre missatge, de quina és la tipologia de cartelleria que estem fent servir, de com estem fent servir la web i les xarxes socials, tot i que en l'últim punt veure que aquí em centro molt més, i sobretot veure aquesta connexió indivisible entre tot plegat, que és el que us comentava fa un momentet amb la omnicanalitat. El pas número 5, estaríem parlant de com desplegar i aterrar estratègies i actuacions associades. Estem parlant d'aquesta presència digital i presencial amb un calendari associat. Estem parlant d'una cosa que es diu el pla de mitjans. També estem parlant de com s'articulen les campanyes. El punt número 6 seria recursos, això acostuma a ser idèntic a un pla estratègic, en el qual parlem de quins recursos econòmics disposem, quina és la nostra prioritat amb els recursos econòmics i humans que tenim, i a partir d'aquí, quin equip tenim i quin temps de dedicació li volem dedicar o podem dedicar.
I finalment, la medició de l'impacte. Seria l'últim pas. Estem parlant d'una cosa que és un cosa cursona que es diu el ROI, el retorn de la inversió. Però això no és suficient per mesurar una bona campanya de comunicació o per mesurar si nosaltres estem comunicant correctament. Hi ha altres indicadors, que també us comentaré, que són tan importants o més que el propi ROI, que és els diners que fiquem en una campanya o en una estratègia de comunicació. I, òbviament, dintre d'aquest últim punt estaria l'auditoria. És a dir, també és el moment de fer repàs, de veure què és el que no ha funcionat, també de veure què és el que ha funcionat per escalar-ho i, a partir d'aquí, fer el petit pla de contingències. Crec que tot això està bastant clar, procurant no córrer. A partir d'aquí entro punt per punt. I com us deia, a la part final del debat, us apunteu els dubtes i segur que podem comentar el tema amb més detall. Molt bé, entrem en el pas 1. Objectius estratègics de comunicació. En aquest cas, estem parlant d'un element que té molt a veure amb la innovació. Té molt a veure amb per què comuniquem. Moltes vegades volem comunicar per cridar l'atenció, però no per cridar l'atenció prou. Moltes vegades cridem l'atenció no per un motiu concret. I especialment, sobretot quan fem comunicació bidireccional, és a banda de per poder incrementar la presència a les vendes, estem parlant d'objectius de comunicació. Estem parlant de per què vull oferir una solució no coberta o generar interès associat a uns atributs de marca determinats. Ara veureu la diferència entre una cosa i l'altra. Per exemple, per què jo, des de la meva parada de car, vull parlar, per exemple, de quins són aquells productes que consumeixen menys aigua. En aquest cas, estaria parlant de com m'estic diferenciant i com estic fent aquest canvi d'hàbits. Per tant, el focus, en aquest cas, amb aquest objectiu de comunicació, seria els meus clients actuals i potencials, perquè vull cridar l'atenció i vendre més, que seria l'objectiu estratègic de la pròpia entitat, però d'una manera molt més aterrada i molt més associada a la meva marca i al que jo faig dintre de la meva parada o dintre del meu mercat. Un altre objectiu és per què vull fomentar la col·laboració per generar transformació. És a dir, el que vull és implicar-te, el que vull és que tu formis part d'aquest procés que és complexa, però sé que tots plegats generarem més oportunitats. I no estem parlant exclusivament d'hàbits de consum, també estem parlant especialment en la relació que hi ha entre tots els agents presents en un mercat municipal. I fins i tot quina és la relació que hi ha amb tot l'eix comercial o a tot l'àmbit municipal que, on les persones poden jugar un paper molt rellevant. També, per altra banda, moltes vegades es vol comunicar per compartir una fita, per compartir alguna cosa que hem aconseguit, que està molt bé. Però, generalment, fixeu-vos que moltes de les comunicacions que heu vist o que s'estan experimentant en el marc del mercat o que comunicacions que probablement tinguin al cap són comunicacions exclusivament de fites. Som molt guapos i molt guapes i hem aconseguit això, però és molt, que queda molt pobre. És a dir, la gràcia de tot això és poder implementar i després dir i hem aconseguit això gràcies a vosaltres. Per això moltes vegades els processos de comunicació van per fases. No vull avançar, però entendreu perfectament quins són els objectius d'una campanya. Llavors, quina és la diferència amb els objectius de, diguem, diferència entre objectius de comunicació i diferència entre objectius de la pròpia entitat? Doncs en aquest cas, ens estem focalitzant elements que són claus per la nostra, pel nostre mercat. Estem parlant de vendre més, estem parlant d'incrementar el ticket mig, estem parlant de competitivitat de les nostres parades en el nostre mercat, estem parlant també de desenvolupament sostenible, de com podem generar aquest canvi, aquesta transició cap a l'ecologia, cap a la descarbonització, cap a l'impacte social, estem parlant de com generar aliances. Això serien objectius, veieu, estratègics, no estem parlant d'objectius de comunicació. Els objectius de comunicació van vinculats d'una altra manera. I també estem parlant de com generar impacte i de com mostrem que estem generant aquest impacte. Per tant, aquí, com a objectius d'empresa, associats a l'objectiu de comunicació que us he dit abans, estaria parlant de diferenciar-me de la meva competència, de guanyar posicionament i vendes i, per tant, que les persones es recordin més de la meva parada o més de la meva botiga. Això se li diu el top of mind, ¿vale? És el primer que em ve al cap. Ah, sí, la parada aquella. O te gusta conducir. Això és, no? Tothom tenim Audi al cap, no? Doncs, en aquest cas, té molt a veure amb aquest posicionament de marca que cada vegada nosaltres, el logotip o el nom que li posem a la nostra parada o a la nostra botiga, va agafant un significat que les persones a poc van incorporant i quan en veuen el nom o veuen el logotip, i automàticament ja ho associem a una manera de fer. És el que us deia, eh? El com i el què. També, moltes vegades, el que us dèiem, especialment en el cas d'aquests quaderns, estem parlant d'aquest canvi d'hàbits de consum i d'implicar a les persones en aquest canvi d'hàbits de consum. Han sortit diverses experiències i exemples que hem citat anteriorment, sobretot del tema de la reducció del plàstic, no? O dels envasos d'un sol ús. Però això també ho comentarem. I també, un dels altres objectius estratègics com a entitat és treballar conjuntament amb la meva audiència, és a dir, com implicar, que això sabeu que és un gran repte, és a dir, com fer que cadascú faci una cosa diferent, que tots treballem a la vegada i que d'aquesta manera ens permeti
generar canvi real des del nostre coneixement, des dels nostres recursos que sumem, perquè moltes vegades individualment això ens és de tot impossible. Això té molt vincle amb el quadern número 2 que vam parlar d'innovació col·laborativa, suposo que us en recordeu. I finalment, també el que volem és generar credibilitat i prescripció, és a dir, això té molt a veure amb el que vam comentar al final del quadern número 1, que també faré menció després, que és el procés d'inbound marketing. És a dir, quan nosaltres estem connectant i estem seduint a la persona que ens està escoltant, hem de passar aquest procés precisament perquè l'ideal és que, a part de que decideixi cap a nosaltres on volem arribar nosaltres, és a dir, exemple, la venda, també volem que es prescriveixi, que es quedi amb nosaltres, que es fidelitzi i que, si és possible, parli bé de nosaltres. Per tant, en aquest cas, veieu que hi ha una certa diferència entre uns objectius i uns altres. Per tant, el primer que hem de tenir clar és per a què, una altra vegada, comuniquem. Com veieu, hi ha una clara diferència entre una cosa i l'altra. Fixeu-vos en aquest cas, el que us deia, tot això ja ho he citat. I aquí faig menció. Us en recordeu que vam parlar del customer journey, això és màrqueting, eh? Vam parlar del customer journey, és a dir, el procés que fa servir una persona fins que es decideix a comprar una cosa. Estem parlant de que la persona generalment passa tres grans fases. La primera és que quan necessita una cosa, exemple, tomàquets o unes sabates, el que fa és descobrir del seu entorn on dintre del seu univers, és a dir, no s'anirà a comprar unes sabates a 500 quilòmetres, sinó a prop d'on viu, no? O d'on treballa. En aquest cas és descobrir què és el que té al costat. Quan ens identifica, comença a revisar quina és la nostra activitat. Per tant, està considerant la decisió. És aquí quan veu els inputs positius i els inputs negatius. És aquí quan estan les reviews de Google. És aquí quan la gent li parla molt bé de la nostra marca, un veí, una veïna, un amic, una persona de la família. I és el moment en el qual també està valorant quins són els atributs que nosaltres li podem donar. És a dir, si el preu és barat, si no ho és, si el servei és bo, si la qualitat de producte és bona, si és de proximitat. És aquí on entra, sobretot, el gran valor afegit dels mercats municipals que vam comentar en el quadern número 1, vinculat a aquest element diferenciador respecte a altres punts de venda molt diferents com els supermercats. I també, a partir d'aquí, passaríem a la fase 3, que és quan es decideix. I pot decidir-se comprar-nos o no comprar-nos. O bé, pot decidir-se a comprar-nos més tard, o pot decidir-se a comprar-nos i a prescriure'ns, que ja seria fantàstic. I a la part dreta, us en recordareu que també vam parlar en el quadern número 2 d'un element que es diu l'estratègia dels oceans blaus. L'estratègia dels oceans blaus, recordeu que és l'estratègia d'innovació per excel·lència. El que fa és fer més gros el sector amb un segment que no té por a la competència perquè és irrellevant. Estem parlant de que aquí el preu ja no és un element diferencial, perquè tu, tot i que venguis més car, és un element molt atractiu i la persona valora moltíssim aquest atribut que tu li dones i, per tant, troba just pagar aquest preu. Estem parlant precisament d'aquesta no competència. I, per tant, jo ja us vaig explicar com es genera un oceà blau. La comunicació també és molt important, perquè tu, quan generes un producte que estàs, d'alguna manera, donant una solució a una necessitat no coberta, estàs oferint un producte que es situa en un oceà blau. Per tant, la persona ha d'entendre que aquest producte li està donant una solució i li està beneficiant la seva qualitat de vida. Per tant, una altra vegada més, la comunicació és superimportant. Com veieu, vaig fent lligaments perquè veieu clarament la relació que hi ha entre un quadern i l'altre. No, procuro no repetir-me. Molt bé. Aquí entraríem ja en el que us deia abans, de l'auditoria, la identitat de marca. És a dir, tothom ha d'identificar clarament amb un logotip, quins són els nostres valors. Quan nosaltres parlem de mercats municipals de Barcelona, és una cosa. Quan parlem de mercats de Tarragona, en aquest cas estem parlant d'una altra. I tal com us deia al principi, fixeu-vos que com aquesta estratègia unificadora amb un sol logotip, però que aplica de manera diferent, sigui un mercadet, sigui un aparcament o sigui un mercat municipal, veieu que el color varia, però la tipologia de lletres és la mateixa, el to de comunicació és el mateix, els colors i la forma del logotip és molt similar, etc. Tot ha de recordar i a partir d'aquí, en totes les actuacions que fem, anem donant de contingut precisament aquesta marca. I això té, el que us deia, moltes vegades, aquest tipus de fórmules acostumen a coincidir amb una estratègia de canvi radical o d'aposta ferma cap a una actuació que necessita molta implicació i per això mitjançant les campanyes. Aquesta és la web de Mercats de Tarragona, eh? És una captura de la pàgina del home. Molt bé, us poso un altre exemple. Per a què comunico? Recordareu aquest exemple d'un quadern anterior. Això és una campanya del Mercat de Sant Antoni. Sabeu que el Mercat de Sant Antoni va estar en obres durant molt de temps, estic parlant de Barcelona. Per tant, també es volia compartir una imatge de modernitat, una imatge d'actualització sense perdre l'essència dels propis mercats. I a més us volia fer d'una manera planera, d'una manera propera, d'una manera que connecti, que fins i tot sigui una mica divertida, però sense perdre el rigor.
Per tant, es va fent aquesta cartelleria, que veiem aquí amb aquesta imatge, que es veu clarament una persona que està, no, que és un xarcuter, però que ho fa amb ritme perquè està venent per internet. Com veieu, ja és un missatge clar, és un missatge senzill, és un missatge, està mirant literalment als ulls i, a més, està fent com d'una manera molt més planera per captar aquesta atenció i veure que el mercat de Sant Antoni, després de la reforma, és una altra cosa. Us poso més exemples. Exemple que poso ara és un exemple que va sortir al segon quadern, que, en el debat, és el mercat de Salt. En aquest cas, és una notícia en la qual es parla de l'acompanyament a persones cegues del mercat de Salt. Va sortir a molts mitjans de comunicació, en aquest cas cito el Diari de Girona, és un vídeo, quan veieu el PDF veureu que podeu clicar a sobre, i en aquest cas es parla clarament de com el mercat està destinant una persona que pugui acompanyar a la compra les persones cegues, precisament per implicar-les i per normalitzar la vida de qualsevol altra persona, precisament amb aquest enfocament divers, amb aquest enfocament, diguem, integral. Què està fent amb això? Primer, està dient a la seva audiència, als seus consumidors, que el mercat de Salt és un mercat preocupat per la sostenibilitat social, és un mercat amb ànima, és un mercat que d'alguna manera vol incidir i vol implicar i vol incloure totes les persones i que no exclou a ningú, tot el contrari. I per això fa propostes innovadores que a vegades, fins i tot, com veieu, la innovació i la tecnologia no van sempre exclusivament de la mà. Estem parlant en aquest cas de que s'ha fet una proposta diferenciada, disruptiva, de fet és única a tota Espanya, i en aquest cas, que tal com em va indicar la seva gerent, i en aquest cas el que fa és fer aquesta proposta per repensar i reflexionar entre les persones consumidores. I aquestes persones consumidores actuals i potencials senten orgull de pertinença perquè això ho faci el mercat. Aquesta acció no és única, està emmarcada en una sèrie d'accions molt diverses que està fent el mercat de Salt i que també després parlaré. La imatge de la dreta té a veure amb el mercat del Prat de Llobregat, de l'Ajuntament del Prat. I correspon a la tercera edició de Mercats Sostenibles. Aquí es va fer precisament aquesta comunicació per fomentar l'erradicació dels envasos, sobretot promoure les bosses de reixeta, les bosses, diguem, de reutilització. I d'aquesta manera permetria que les persones que venen al mercat també canviïn els hàbits, a la vegada que també fem atracció d'altres públics que tenim molt d'interès, com les persones joves, per exemple, o les persones que també estan molt interessades en la sostenibilitat. Però la cosa no va quedar aquí. És a dir, aquesta campanya digital que esteu veient estava associada a unes bossetes que es donaven a les parades, però a la vegada es va implicar a les escoles precisament perquè fossin agents, diguem, de conscienciació dintre del propi mercat. Com veieu, aquí també ja entrem en la famosa omnicanalitat. És a dir, no parlem exclusivament d'arribar als clients perquè facin servir les bossetes. Estem parlant d'educació ambiental, estem parlant de que les escoles estan implicades en el mercat i estem parlant del mercat com un element dinamitzador i viu d'orgull de pertinença del propi municipi del Prat de Llobregat. Us poso més exemples. Com veieu, tinc exemples per avorrir, eh? A veure, exemple número 3. Aquest ja, diguem, té més recursos econòmics, que clar, moltes vegades pensem, ostres, és que no tenim diners per comunicar. Pot comunicar, com us deia. I és un tema també d'imaginació, és un tema també d'innovació. La comunicació també es pot fer des de la innovació. En aquest cas, correspon a la campanya de l'Ajuntament de Barcelona, de l'Institut Municipal de Mercats, que té a veure amb precisament posar en valor els atributs dels mercats municipals. Es va fer una campanya global per tots els mercats i aquí el que es va posar en valor, és curiós perquè és una campanya molt recent, és de 2024, i es va posar en valor justament els atributs diferencials dels mercats respecte a altres punts de venda. Estem parlant de tracte personal, tot això és un tema perquè precisament ho vam dir tant al Congrés com al Congrés de novembre del 2023 com als quadres anteriors. Però també estem parlant, veieu que els elements que es fan servir, hi ha molta fusta reciclada, fins i tot els davantals s'utilitzen com un canal de comunicació, veieu? O sigui, és que tot es pot fer servir, samarretes, bosses, els davantals quan estem fent servir qualsevol cosa. Però en el que us deia, fixeu-vos perquè es van cuidar molt els detalls. I en aquest cas, aquesta campanya es va focalitzar especialment en l'àmbit presencial, tot i que també va tenir una pota en part de presència al mobiliari urbà i també canals digitals. Però el focus en aquest cas, especialment la PES, va anar especialment a l'experiència de mercat i atraure nous públics interessats en la sostenibilitat i fer entendre a la gent que es pot fer sostenibilitat a la vegada que es promociona i es valora la salut de les persones a través de l'alimentació i a través d'un ús responsable dels productes. Un altre exemple, com us deia, aquí tenim molta cosa. Aquí estaríem parlant de coses molt més focalitzades a un esdeveniment, és a dir, el que volem és
atraure l'atenció, és un objectiu de comunicació, atraure l'atenció d'un esdeveniment determinat. Per exemple, hi ha molts esdeveniments, eh? Per exemple, el mercat de Sant ha fet diversos, o el mercat de Rubí, que crec que també hi ha una persona assistent avui aquí. El mercat de Rubí ha fet diverses edicions de mercats de nit, on s'han fet venda de milers de tíquets de tapes i on els propis paradistes cuinaven els elements que tenien a la mateixa parada per poder donar una proposta alternativa i una proposta innovadora i senzilla a les persones que venien a consumir aquesta tapa. I a més es feia per la nit, perquè el que volíem era captar nous públics, no? Però, per exemple, el cas del Mercat del Ninot, que és el que teniu aquí a l'Avantguàrdia, això ha sortit a l'Avantguàrdia, vull dir, poca broma, va fer una aliança amb una marca de vermut, que és el Cienzano, i en aquest cas es va fer una experiència associada al vermut i als elements que es poden trobar en una parada o en diverses parades per poder fer un vermut de qualitat. I en aquest cas, amenitzat per una marca de vermuts concreta. Però la part dreta, aquest exemple també el vaig comentar a l'anterior vegada des d'un altre punt de vista, perquè parlàvem d'innovació, estem parlant del mercat de Vilafranca. El mercat de Vilafranca fet tallers, d'una manera també molt planera i molt entenedora, que fins i tot parla de com fer una hamburguesa vegetal o a través de l'upcycling, és a dir, com podem reaprofitar els recursos i com podem fer còctels saludables, és a dir, el fet que moltes vegades el còctel pensem que té alcohol i no, pot ser moltes maneres de fer còctels, fins i tot tallers associats a l'aprofitament alimentari. Veieu que estem parlant d'una acció concreta que està atraient a una sèrie de persones i que perquè descobreixin els mercats o perquè es fidelitzin, que s'està fent d'una manera diferent, amb innovació i amb sostenibilitat, i s'està cridant l'atenció, s'està cridant a l'acció per la implicació i per la participació a través de la comunicació i a través d'una campanya que en aquest cas va anar molt focalitzada amb uns pòsters, amb uns cartells i amb una publicació, diguem, bastant limitada en el temps a la seva pàgina web i a les xarxes socials. Veieu? O sigui, no hi ha excusa. És que realment és qüestió de tenir molt focus i molt ordre. I a partir d'aquí, focalitzar-nos cap a què volem aconseguir amb la comunicació que volem fer. Molt bé. Passo número dos. Parlem de 7 passos, recordo, eh? Ara estarem parlant precisament de les audiències, de com identifiquem a quines persones ens adrecem. En aquest cas, ja sabeu que jo ja he citat diverses vegades el concepte escolta activa, que és primer escoltar activament precisament per poder donar una resposta. Aquesta escolta activa es pot fer de moltes maneres. Es pot fer directament a la parada, però també es pot fer a través de canals o a través de recursos o a través d'eines que puguin descobrir-nos elements que poden ser interessants també per incorporar l'escolta activa. Però també, sobretot, penseu en el poder de les bones preguntes i el potencial de les nostres històries. La gent necessita emmarcar-se amb històries concretes, creïbles, que siguin planeres, històries que realment empoderin, històries que connectin, des d'un llenguatge com el que estic fent servir jo. Fixeu-vos que jo sóc professional de la innovació, de la sostenibilitat, treballo en indústria, ciutats. Estic utilitzant un llenguatge que tothom en pugui entendre. És molt important això. Però també un llenguatge que també estigui, diguem, a l'alçada i que estigui sobretot que connecti i que faci un vincle amb diferents tipologies de públic. Per tant, és molt, molt important primer construir un relat, que això comentaré ara com es fa, i sobretot, a partir d'aquí, adaptar i evolucionar el relat en funció de la persona que tenim davant. I sobretot això vol dir crear espais de diàleg. Això ho vaig citar al Congrés, ho vaig citar en el quadern número 1 i ho vaig citar en el quadern número 2. Solament podem fer transformació real de la sostenibilitat i la innovació dels desmarcats com elements vius, com elements dinamitzadors del territori, si hi ha un diàleg real, diàleg, no monòlogos que coincideixen en l'espai-temps. Estem parlant de diàleg. Tant és molt important aquesta interrelació. Llavors, el que us deia, això té molt a veure amb tot el que he dit anteriorment. Molt bé. Llavors, recupero una de les diapos, bueno, dos de les que veureu aquí i després ja faré menció. Recordeu els valles? Jo vaig fer també un exercici d'imaginació per identificar valles persona tipus dels mercats municipals, que no vol dir que siguin els vostres. Aquí vosaltres heu de fer aquesta reflexió, però us he explicat, us vaig indicar com es feia un valle persona, precisament perquè vosaltres podéssiu fer aquesta reflexió. Repeteixo, no té res a veure amb el mercat de Barberà del Vallès amb el mercat de la Boqueria. Res a veure. O el mercat de Tarragona amb el mercat d'Olot o el mercat de Salt. Res a veure. Per tant, és molt important que sobretot identifiquem quina és la nostra activitat, quin és el nostre univers i quines són les persones i la tipologia de persones que viuen arreu del mercat i que són susceptibles d'apropar-se al mercat. Recordeu que hi vaig crear 5 tipologies de buyer. El buyer persona és això, és com l'estil de vida, ¿vale?
Te vaig parlar de la Maria, que tenia 55 anys, que és el client habitual dels mercats ara mateix. Vaig parlar del Jaume, que era una persona de 34 anys, un noi molt ocupat, que treballa moltíssim i que viu en un lloc i treballa en un altre. Vaig parlar també del Manel, que té 45 anys i que és un pare de família que va a comprar un hipermercat a les 8 de la tarda perquè no té temps, però li agradaria molt millorar la salut de la seva família. Parlem del Pol, un noi de 19 anys, que en aquest cas el que està fent és explorar, perquè vol independitzar-se, però encara no té capacitat econòmica per poder-ho fer, però està molt conscienciat sobre temes de sostenibilitat, especialment ambiental, sobre el tema del quilòmetre zero, sobre el tema del quilòmetre local, sobre tot el que està passant amb l'economia social i solidària, sobre el poder de l'emprenedoria, valora molt el proper. I també estem parlant d'una senyora que és turista, que probablement ara està vivint, s'ha instaurat a Salou, que és la Brigitte, que té 60 anys, que ja està jubilada, que té un nivell adquisitiu igual, i que aquesta persona el que vol és una experiència. Per tant, totes aquestes persones poden fer ús i podem atraure'ls al mercat municipal de manera diferent. Això són els nostres buyer persona, és a dir, nostres clients actuals i potencials. Vale, fins aquí d'acord. Però recordeu que en el quadern número 2, això és del quadern número 1, vam parlar del mapa d'actors, que són les stakeholders. Els mapes d'actors estan al buyer persona, més molta més gent que no és client potencial, però persones amb les que ens relacionem directament i que estan incidint clarament en la nostra activitat. I aquesta gent també s'ha de comunicar i també s'ha d'implicar. Estem parlant no solament de les nostres cadenes de valor, els proveïdors, en aquest cas les persones que formen part de la cadena de distribució de magatzematge, de com reciclem, estem parlant dels mitjans de comunicació, estem parlant de com es relacionen amb les entitats locals i públiques de la Generalitat o la Diputació, estem parlant de com es relacionen amb el mercat no sedentari, estem parlant de com es relacionen amb altres mercats municipals ubicats o no al mateix municipi, estem parlant de com es relacionen en general amb la ciutadania, amb les entitats socials, amb les escoles. En fi, hi ha un potencial aquí brutal i entendre les relacions i les connexions i com comuniquen i com pensen aquesta tipologia de persones els dona molts atributs. No podem fer-ho tota la vegada, això també ja us ho diré després, és impossible, a no ser que tingueu molts recursos, però sí que és veritat que podeu prioritzar. I sobretot pensar en actuacions que siguin transformadores i que connectin el major número possible de grups d'interès. Això, més que res, hem identificat clarament quines són les nostres prioritzacions, no podem. Fixeu-vos aquesta gràfica, que és la mateixa que heu vist fa un momentet, però aquí estan les relacions internes que hi ha entre ells. Jo m'he permès, en aquest cas m'ho he inventat, també ha sigut hipotètic, perquè no vol dir que sigui exactament igual al que teniu vosaltres individualment, però he canalitzat tres tipologies de priorització. Els vermells són aquells grups d'interès amb els que sí o sí ens hem de relacionar. I fixeu-vos que el mercat municipal és com un organisme viu, és una cèl·lula que hi ha, tal com us vaig dir en el quadern número 2. Estem parlant de que les pròpies parades també estan relacionats entre si, també tenen diguem, elements de diferenciació complementaris. I, per tant, també és important que treballin entre elles. Però també estem parlant del mercat municipal, com es relaciona amb els seus clients actuals i potencials, com es relaciona amb l'administració pública, que és el que us deia, com es relaciona amb els proveïdors, com es relaciona amb l'eix comercial, que seria, veieu, que és la part vermella, i a partir d'aquí, fins i tot, com es relaciona amb els mitjans de comunicació. I això tenia molt a veure amb el que és una campanya en si mateixa. Però si tenim recursos, no ens quedem aquí. Anem cap enfora, de dintre a fora. El que us deia, de la comunicació entre cometes interna cap a l'exterior. És quan transformem. I aquí és quan hem de veure quines són les relacions en un segon nivell, en un segon cercle. Quina és la relació que té l'administració local amb les escoles i entitats? Aquí podem fer que s'hi impliquin en la nostra estratègia precisament a través d'una campanya de comunicació eficient? O com treballa l'administració local amb l'eix comercial? O com treballa l'administració local amb els mitjans de comunicació? O com es relaciona amb altres superfícies. Per altra banda, com fa la Diputació? Com treballa la Diputació i l'Administració local? Com treballa la Diputació, en aquest cas, amb el mercat municipal? Com es relaciona amb la ciutadania? Veieu, aquí hi ha moltes coses que jo crec que aquesta gràfica és per passar-se-la i quasi que agafar una xuleta, imprimir-la i començar a pensar en quina manera de relacionar-se tenen els diferents agents, independentment de cada territori. I el que us deia, jo el que he fet ha sigut prioritzar els vermells i els blaus com a prioritaris. I si tenim recursos, anant a un tercer nivell. O en aquest cas, la primera i la segona fase seria la vermella i la blava, i la tercera fase seria la marró, o fos que és la que teniu aquí. Suposo que m'expresso prou bé, si no m'ho digueu al debat, però en aquest cas veieu el grandíssim potencial que té la comunicació. Si no es fa una bona comunicació, això no pot passar. És impossible. Per tant, si el que volem és situar al centre els mercats municipals, és essencial fer una comunicació molt més estratègica i molt més posicionada, de manera entenedora, senzilla, però sobretot sabent per a què comuniquem, quin és l'objectiu associat que volem aconseguir, quin és l'indicador que volem fer, quines són les actuacions que sabem que incidiran clarament en la nostra audiència, i a partir d'aquí
fer les correccions que toquin. Sabreu que jo ja he citat un mercat que més que res perquè he buscat un element que em permeti tenir una connexió amb els diferents quaderns. És un mercat de Madrid, perquè a més també he procurat sortir fora precisament perquè us inspiri. En aquest cas, sé que hi ha experiències que a més cada vegada m'amplifico més a nivell de Catalunya, però el mercat de Vallehermoso és un exemple perfecte. És un mercat d'un barri de Madrid que és, en aquest cas, el que us deia, és un mercat exemplar que s'ha posicionat com un mercat totalment sostenible. Però fixeu-vos en la connexió que us deia abans, de la connexió entre innovació sostenible, la connexió entre tecnologia i la connexió entre diversitat per implicar, aquí és exactament el que ha fet el mercat. Llavors, ha aconseguit arribar a un grandíssim número d'actors, ha mapificat els actors, ha establert objectius concrets cada actor i a partir d'aquí ha fet una comunicació a mida. Per això, entre altres coses, va fer una app a mida. Veieu que posa Jardín No, sobre el projecte, organitzacions participants, Mercado de Vallehermoso, acerca de cadascú. Cadascú té un paper i que té un objectiu diferent, però el mercat el que fa és acollir aquest paper i des del propòsit, el per què i per a què ho fem, ho eleva i implica a tothom a que tingui beneficis directes en cada cas. Molt bé. Passo 3. Ja hem parlat. Fem repàs de l'estratègia i dos, hem parlat de les audiències. Ara parlem de com elaborar un missatge i parlem del poder de l'storytelling, que suposo que és un concepte que també us sona molt. L'storytelling no deixa de ser un relat, és una història. El problema dels storytellings és que a vegades no tenim nosaltres un storytelling o no ens hem parat a pensar quin és el nostre storytelling. I un storytelling mou muntanyes. De fet, quan heu fet, que alguns dels mercats em consta que sí que el teniu, i precisament per això accions com la que ha passat a Salt és perquè té un storytelling potent, en aquest cas és molt important reflexionar sobre quina és la nostra realitat. Però abans de pensar en la nostra realitat, que seria la segona pregunta, quina és la meva història, hem de pensar quina és la teva història. Què connecta tu? Com et puc acompanyar? És a dir, identificar les audiències, he de saber quines són les històries, que és el que us deia les velles persones, de com viuen, de com pensen, de què necessiten, associat al quadern número 2, i a partir d'aquí atraure'ls per explicar-los la nostra història. Però primer hem de conèixer la seva història. I a partir d'aquí, per atraure'ls, hem de saber què és el que coneixen de nosaltres, com ens perceben i, sobretot, com aconseguim apropar-nos i implicar-nos en aquest procés. Una vegada que això passa, hem de crear junts un relat, hem de crear un storytelling compartit, hem de parlar d'algú que tothom se senti identificat. Ejemplo, el de Mercado de Vallehermoso. O ejemplo, el que ha passat amb Salt a nivell, diguem, de col·lectiu, a nivell de municipi, que ha sortit molt més enllà del propi mercat. Per tant, el relat serveix per connectar. Per connectar. És elevar una miqueta el paraigües, imagineu-vos, és el punt de trobada, no és el que ens diferencia, és el que ens uneix. I a partir d'aquí hem de crear aquest relat. Dit això, tot i que em surto una miqueta del que és el pla de comunicació, us vull donar dos tips, dos consells, dos elements que crec que poden ser de gran utilitat a cost zero, que us pot anar molt bé independentment si esteu una parada, si esteu en mercat o si esteu fomentant aliances. Estem parlant de la metodologia DISC, que és la teoria dels quatre colors, per empatitzar, és superimportant. Estem parlant de com aprenem, si és, és a dir, com tots nosaltres ens identifiquem amb una manera determinada d'aprendre. Hi ha gent, fixeu-vos, que li entra tot pels ulls, hi ha gent que li entra tot per les orelles i hi ha gent que és kinestèsica, que és que li entra per tot, per les dues bandes a la vegada. Per tant, si som capaços d'articular missatges precisament tenint en compte aquest tipus de persones, estem atraient l'atenció de cost zero, senzillament, com muntem una parada o com distribuïm un mercat. I ja no us explico com fem una campanya, com distribuïm la cartelleria o el mobiliari. És absolutament virtuós. I és solament empatitzant amb la persona que tenim davant. Perquè el poder de la conversa és meravellós. I això té molt a veure amb l'storytelling. Nosaltres sabem de les històries de les persones perquè conversem amb les persones. I és un dels elements que el mercat municipal té i que la resta d'entitats o d'empreses o de punts de venda general, diguem, d'elements que fan venda d'aliments o venda de producte, és, no ho tenen, vosaltres sí. Per tant, és molt important aquesta conversa, que no la perdem. De fet, és un element del valor afegit, com vaig dir al Congrés. Aquí, per tant, escoltar i dialogar des dels canals que toquen, fins i tot a nivell presencial des de la parada, amb la nostra audiència és clau, val moltíssim la pena. I aquesta escolta, de veritat, us donarà una informació molt valuosa per generar innovació. Innovació que us diferenciarà, que us ajudarà a crear precisament aquest espai d'oceà blau que us deia al principi, que us farà créixer, que us farà progressar. No vol dir facturar molt més. El millor vol dir tenir més marge i treballar menys.
M'explico, si no penseu solament en créixer, créixer, créixer i ocupar puestos, eh? Estem parlant d'una economia circular, tal com es diu el quadern número 1. I llavors, sobretot, és un llenguatge molt entenedor, molt proper, molt adaptat a aquesta persona que ens està escoltant, perquè aquesta informació que ens dona és molt, molt valuosa. Us donaré alguns exemples. Aquesta és la me metodologia DISC. Us explico una mica com funciona. La metodologia DISC s'utilitza moltíssim per treballar aliances, per treballar col·laboració i fins i tot per fer negociació. ¿Vale? És a dir, es basa en la teoria de que tots tenim quatre colors, un color predeterminat, però no és l'únic. És a dir, el percentatge de color, aquí vosaltres heu de fer un exercici intern de quin és el vostre color, eh? El percentatge, en aquest cas, dependrà de cada persona, de cada situació. Fins i tot a vegades es mostrem en colors diferents en funció de la nostra actuació. Exemple, quan estem treballant es mostrem amb un color i quan estem a la família o amb els amics ens mostrem d'un altre. D'acord? Però sí que és veritat que sempre tenim un predominant. I us explico una miqueta què és això perquè vosaltres podeu identificar quins són els colors que teniu i, sobretot, els vostres consumidors. Quins són els vostres colors? Aquí començareu a pensar, ai, la senyora Pepita, sí. O, ostres, el Pep, és veritat, ell el que vol és això. I això ho podeu linkar, ho podeu vincular amb el buyer persona que us deia abans. I us donarà uns elements, uns coneixements superpotents que podeu aplicar relativament ràpid. Perquè això us generarà una cosa que es diu en anglès l'engagement. Us donarà molta més connexió. Us explico. El DISC és un acrònim, que vol dir dominància, influència, estabilitat i acompliment. Llavors, la dominància és el vermell. Com podreu... Llavors, com són les persones que, entre cometes, prioritza el vermell? Són persones molt competents, són els típics líders, en aquest cas, perquè veieu, gran capacitat de decisió, amb molta energia, exigents, apassionats, a vegades una mica agressius, perquè tot té el seu punt negatiu, però no pensem en elements, diguem, que resten. Pensem sempre en aquesta lectura positiva, eh? No pensem en defectes, pensem en rasgos, sobretot, eh? O sigui, que tingueu compte això. Quin és, en aquest cas, quin seria el seu oposat? Seria un oposat que es complementa. Doncs és el blau, que és el que fa, d'alguna manera, està molt focalitzat en les dades, en l'acompliment, en el rigor, en la qualitat. Estem parlant d'una persona correcta, estem parlant d'una persona lògica, estem parlant d'una persona que pot semblar distant i estem parlant d'una persona que li encanten les dades, li encanten les coses pragmàtiques. Això té molt a veure amb les persones que fan anàlisi, que fan planificació. Ara ja estic tractant de veure com podeu empatitzar entre vosaltres dintre del propi mercat, eh? Perquè veieu una miqueta el tema. I seria aquí. Molt bé, passem en aquest cas, baixem al verd, que és la persona estable, la persona que d'alguna manera el que fa és fomentar, es caracteritza especialment per la seva tranquil·litat, per ser una persona molt sòlida i és una persona que escolta molt, parla poc i escolta molt. Vale? Aquí lligo amb el tema de la innovació col·laborativa que vaig dir en el quadern número 2. Necessitem totes les tipologies de persones perquè les coses passin. Recordeu, si tots són vermells o tots són grocs, no. D'acord? Llavors, aquestes persones poden semblar tímides, però no ho són, senzillament són més discretes i tenen uns valors molt sòlids. Aquí, per exemple, podem estar parlant de les persones grans. I després hi estan les persones grogues, entre cometes, que són les persones sociables, molt persuasives, molt actives, que de seguida es decideixen, a vegades es precipiten, fins i tot diria, i que són molt inspiradores. Són persones que d'alguna manera tiren del carro, que són com els reis de la festa o les reines, m'explico? Però que són persones que també poden tenir tants atributs meravellosos. I repeteixo, tots nosaltres tenim els quatre colors, tema és el percentatge. Llavors, si som capaços, des de la nostra empatia, de ser capaç d'entendre què passa a l'altre color, ens permetrà connectar molt més. Però sobretot la part damunt, és la part, diguem, més de lideratge, més d'actuació, i la part de baix és més de, diguem, és més reflexiva i més, és més de back office, és més passiva. Però en aquest cas, fixeu-vos en la gran potència que té. Molt bé, us dit això, el que us deia. Ara anem a identificar com es fa un relat. Fixeu-vos que en aquest cas hem parlat de missatges específics, però també hem de parlar de construir una petita història que ens permeti articular i baixar-la a les diferents persones que tenim davant. Per exemple, si el mercat de Vallehermoso vol ser el primer mercat sostenible d'Espanya, aquest és el seu missatge, és el seu relat, i va treballar per això, el que ha fet ha sigut articular missatges als paradistes, als consumidors, als proveïdors, per les universitats que els han ajudat a fer estudis, per l'administració pública per implicar, pels patrocinadors, fins i tot pels mitjans o pels espais turístics, per ser un espai d'atracció, perquè han posat en valor precisament aquesta antiguitat que té el mercat que és de 1930. Per tant, és molt important que no confonem un missatge amb un eslògan, en aquest cas.
És molt important. Mira, us poso un exemple. Suposo que aquí no obriré torn de debat, però suposo que us sona clarament què vol dir o en què associeu la marca amb més que un club. Més que un club és una marca, és un eslògan associat a una marca. El que vols és que aquest petit text s'associï ràpidament a la marca, no amb el missatge de comunicació. Veieu la diferència? O vuelve a casa por Navidad, probablement que no us sona amb una marca alimentària molt famosa, molt antiga, i que també està associada ràpidament amb una marca concreta. Però no té a veure amb un missatge associat a una campanya o amb un procés. És una frase que et permet ràpidament, la República Independent de Casa seria un altre exemple, te gusta conducir seria un altre exemple. Tot això són eslògans. El que fan és associar-te directament el do it, per exemple, de Nike. En aquest cas, el que estem fent és un eslògan, però no estem parlant de construir eslògans, tot i que podeu fer eslògans, és un curro, eh? Però sí que és cert que en aquest cas estem parlant de missatges, estem parlant de construir un relat conjunt, precisament perquè volem generar aquesta innovació. Per tant, el missatge Marc ha d'integrar-ho tot en aquesta campanya. Ara, llavors, com es faria una campanya de comunicació on articuli aquests missatges diferents, on impliqui totes les persones i que d'alguna manera mobilitzi i ajudi a prendre decisions? Ha de ser fàcilment identificable per a totes les audiències. Tothom ha de sentir-se identificat, implicat, i amb els diferents públics objectius. Ha de ser simple, ha de ser atractiva, ha de ser directa, ha de ser adaptada, per tant. És a dir, una cosa que ens preocupi a Badia del Vallès segurament no li preocuparà a Pedralbes. Estem parlant d'una cosa tota, o sí, estem parlant de coses diferents, eh? Per tant, també ha de ser adaptable a les diferents audiències perquè s'evoluciona. El que fa és, el que he fet abans, que us he explicat del mercat de Tarragona, que heu vist com s'ha aplicat la marca de diferents maneres, estem parlant, per tant, de diferents aplicacions de la marca. Aquí estem parlant de diferents aplicacions del missatge. Com li dic això a una persona de 19 anys? Com li dic això a una persona de 70? Com li dic això a una mare amb tres fills que ve dues vegades per setmana a comprar al mercat? Com li dic això a una persona que mai ha entrat al mercat però que és el meu públic objectiu i que vull que vingui? Això ho hem d'adaptar. I a partir d'aquí ha d'incorporar dos elements claus, que és la part emocional i la part racional. Penseu que nosaltres, aquí estic entrant en neuromàrqueting, eh? Com veieu, us estic donant bastants tips. En aquest cas, la part emocional representa el 80% de la decisió, però no és l'única part. Si no té la racional, tampoc ho faran. Això se li diu la compra per impuls. No. Una part racional i meditada de decisió ve per la part racional, que és el 20. Una decisió meditada és una decisió que té un pes emocional molt important, però també té un pes racional amb dades. Recordo el blau, eh? Fixeu-vos-lo vermell o verd. Aquí entraria directament amb això. I, per tant, és molt important que quan fem aquests missatges, d'alguna manera ens permetin identificar justament aquestes dues parts, l'emocional i la racional. Molt bé, seguim. Fixeu-vos el que us deia. Parlaríem, per tant, de les fases d'una campanya de comunicació. Generalment, fixeu-vos que això té molt a veure amb el que us he dit abans del customer journey. Us en recordeu de com una persona decideix una compra o quin és el camí que passa a través del qual va experimentant diferents elements i al final acaba prenent una decisió? Estaríem parlant primer d'aquesta fase de descobriment, estaríem parlant d'una fase d'exploració i implicació, estaríem parlant d'aquesta fase de presa de decisió, fixeu-vos que és clavat, el customer journey, i després estarem parlant, si s'escau, de la fase de prescripció, que és jo me comprometo, jo em sento identificada i prescribeixo, comparteixo, animo a que altres persones facin el mateix. Això també no la veure amb el que he dit al principi, en l'aldea global, us en recordeu? És a dir, la primera frase de totes, lo de todo comunica i tots comuniquem, és molt important. Si aconseguim aquesta prescripció, és absolutament revolucionari, és meravellós. I això ho fa no solament unes persones que puguin ser influencers, que està superbé, sinó quan ho fa tothom, això genera una credibilitat i genera una capacitat de direcció absolutament espectacular. Per tant, en aquest cas, tot i que hi hagi aquestes fases, quan fem una campanya hem d'identificar amb el mateix missatge que es pugui declinar, entre cometes, una identitat gràfica o amb una foto, alguna cosa que ens recordi, fixeu-vos que estem parlant sempre el mateix, i a partir d'aquí desenvolupar la campanya correctament amb una cosa que es diu un briefing, que parlaré al final, que és com una espècie d'encàrrec, quines són les necessitats que tenim, perquè d'alguna manera ens permetin recollir i compartir amb persones expertes i professionals que ens ajudin a fer aquest disseny gràfic o la gestió de les xarxes socials o com construir una pàgina web o com fer-ho tot. Vale? Per tant, el que us deia, eh? No vull avançar, però us vaig cosint tot això perquè veieu el sentit de tot el que estic explicant. Aquesta, sé que hi ha molt text, eh? No us preocupeu. Aquí he fet un exemple hipotètic d'una campanya. Us explico. Imagineu-vos que l'objectiu de la campanya és implicar la ciutadania al canvi d'hàbits de consum cap a la sostenibilitat amb una imatge moderna i de futur, associada a la salut, la qualitat, la proximitat i la confiança. Això ho hem inventat, eh? Però segurament us sentiu identificades.
Quina és la idea? Aquest seria el concepte. És a dir, és la necessitat, no? De, ens focalitzem aquí. Vale. A partir d'aquí, quin seria el missatge marc? Quin seria la idea a comunicar? El mercat dona un pas fet cap a la sostenibilitat aplicant mesures que millorin el planeta i incideixen en la salut de les persones, tothom volem que formi part del canvi. Aquest seria una mica el missatge marc. Però és un missatge intern, com veieu, eh? És un missatge que d'alguna manera ens permet construir. Quin seria el suport? Doncs en aquest cas ens adreçaríem a elements molt més concrets, que us deia. Per exemple, entraríem per elements tangibles que ens permetin associar el missatge. Per exemple, l'eliminació de plàstics no biodegradables. Per què? Perquè generen molts perjudicis al planeta. Aquí estarem fins i tot donant dades. Veieu? Ho parlaríem de que els microplàstics estan arribant a la salut de totes les persones. I, per tant, és molt important eliminar elements que tinguin a veure amb aquests microplàstics, perquè està incidint clarament la nostra salut. De fet, com a exemple, suposo que la UAB ha fet un estudi en col·laboració amb l'Hospital Trias i Pujol que fa menció clara a que ja tenim tots en la sang un percentatge de microplàstics. Per tant, el fet que el mercat lluiti contra això justifica que faci un canvi d'hàbits de consum i justifica que, canvi, que faci un canvi d'hàbits en política d'envasos i anima a que les persones consumidores facin el mateix. Veieu l'estratègia, com vaig linkant les coses? Estem parlant, per tant, d'això ja estaria associat a l'estratègia marketing. Molt bé, quin seria el to que utilitzaria? Quin seria la tipologia de llenguatge? Doncs un llenguatge que denoti proximitat, que sigui senzill, que generi activisme, no? Com, vinga, va, fes-ho, eh? Que sigui positiu, perquè el que volem és precisament mobilitzar cap a l'acció. Quina seria la idea creativa? En aquest cas, la idea creativa és l'element que al final acabarà marcant el que li diuen al client, val? La idea creativa és formar part del canvi és possible si tothom suma. Això ja podria ser un missatge, per exemple, un missatge real que ja podria sortir als mitjans. Per tant, aquí explicaríem que els mitjans són un eix dinamitzador i tractor del territori i que s'implica amb els canvis de consum, en responsabilitat amb l'entorn i amb la salut de les persones. Veieu una mica com vaig baixant tot això? Aquest seria, per tant, el concepte creatiu. Imagineu-vos un pòster o un moviment, una campanya en xarxes o un anunci a la tele que posi el mercat és natural. El mercat és natural, el que fa amb una imatge gràfica determinada, imagineu una imatge, un disseny, algo que sigui, o bé un element gràfic, un pictograma o una foto, és igual. Però penseu que això tothom ha d'entendre. Ah, és la campanya, el mercat és natural. És com el Mediterràniament de la cervesa d'Adam. Veieu? Tothom ho associem ràpidament. És molt important que això al final vagi per sempre mateix i venga, i taca d'oli i pica pedra. El mercat és natural, el mercat és natural. Hem de donar-li una durada. En aquest cas, si volem fer canvi d'hàbits de consum, no ha de ser una cosa massa curta, no és com un esdeveniment. De pensar com a mínim en 2 mesos. I a partir d'aquí, generarem una sèrie d'actuacions que van per fases, per descobrir què vol dir el mercat és natural, per crear aquesta capacitat de decisió perquè la gent pugui valorar, per prendre la decisió i després per preure la prescripció. Veieu el que us dic? Fixeu-vos, en aquest cas estaríem parlant d'actuacions associades. Per exemple, es faria publicitat a la cartelleria, es faria, això estaria vinculat a la web i a les xarxes socials, es faria, fins i tot s'implicaria la participació de bloggers i persones influencers, fins i tot com moviment o actors de cine, persones cantants de catalanes que estiguin molt compromeses amb el canvi climàtic, un xarango, per exemple, o es parlaria, també s'elaboraria una sèrie de merchandising que s'utilitzaria les parades, exemples davantals o les bossetes, perquè puguem d'alguna manera crear aquest canvi i que la gent vegi físicament en tot lo kinestètic, en lo visual, ¿vale? A partir d'aquí també entraríem en activitats associades a productes de quilòmetre zero. Entraríem en activitats que tinguin a veure a, clar, el mercat és natural. Per tant, tot podem menjar de manera sostenible i saludable, a través d'una manera que m'estan ensenyant, de manera divertida, estic fent una experiència. I per tant, a partir d'aquí, fins i tot podríem implicar els paradistes, o no, o cuiners de la zona, restaurants de l'eix comercial. Imagina't el poder, eh? També, a la vegada, es planificaria una notícia dels tallers, de la campanya, que ha vingut una persona famosa a parlar del mercat, que és una mica el que ha fet el mercat de Sal, eh? Fixeu-vos que estic fent guinyos constantment. I estem parlant, per tant, notícies a mitjans generalistes i especialitzats. Estem parlant de la tele, estem parlant de la ràdio, estem parlant de la revista municipal, estem parlant de la pàgina web del mercat, però també afins de l'administració pública local, etc. I finalment, es farien aquests tallers de conscienciació i cuina de manera programada. Fins i tot, si m'avises o si m'apures, per persones veganes, per persones grans, vinculades a temes de salut, per persones molt joves, per nens, per implicar mares i fills, jo què sé. Hi ha mil coses que realment es poden fer, coses absolutament espectaculars. Coste muy bajo. Esteu veient? O sigui, no és un tema de diners, és un tema de focus. Molt bé. Fixeu-vos. Quina seria l'adequació dels missatges? He vist la currada que he fet, però crec que us pot ajudar moltíssim. Tothom, quin seria el missatge, Marc? El mercat dona un pas ferm cap a la sostenibilitat, aplicant mesures que milloren el planeta, la salut de les persones. Tothom ha de formar part del canvi. Vine.
Aquest seria, per exemple, el missatge de crida. Dos, els clients actuals, com ens adreçaríem? Forma part del canvi i elimina els microplàstics de les teves compres. És bo pel planeta i és bo per la teva salut. Nosaltres et regalem la bossa. Quin seria pels clients potencials el missatge? El mercat es compromet amb la sostenibilitat perquè sap que cal formar part del canvi. És bo per a la salut. A més, està boníssim. Vine. I aquí va per àrees de tallers, per àrees d'altres coses, eh? L'administració pública, com ho faríem? Volem implicar les persones consumidores en un canvi d'hàbits de consum en sintonia amb tot el mercat cap a la sostenibilitat. Pel seu impacte, impulsem actuacions associades de microplàstics, oferint elements alternatius d'embalatge totalment naturals. És bo per a la ciutat, és bo per a les persones i genera implicació de totes les parts com una ciutat viva. Fixeu-vos com estic canviant la manera de parlar i el to de comunicació del missatge en funció de qui m'està escoltant. Què diríem als mitjans de comunicació? Aquí seria un titular de premsa. El mercat X impulsa la campanya El mercat és natural, amb actuacions que incentiven els microplàstics i els processos de compra en línia amb el seu compromís amb la salut durant els propers 2 mesos. La sostenibilitat i la qualitat del servei, el focus del centre. Impliquem a les noves generacions amb activisme sostenible. Quin seria, per exemple, el missatge cap a les escoles? Ensenyem a menjar bé i formar part del canvi a través dels aliments. A més, és molt divertit. Digues la teva a la teva família, amics i participa en els nostres tallers. Veieu la diferència? Doncs dit això, fixeu-vos que ja deixaríem el pas 3, que seria missatges, i entraríem en el pas 4, que seria triar els canals. I també això ho he lligat a estratègies d'actuacions perquè és molt difícil de dir una cosa amb l'altra. I lligo amb la campanya que us estic explicant, eh? Fixeu-vos, quin seria el canal àmbit presencial? Pues l'espai del mercat. El mercat en si mateix comunica, és un canal. Per tant, com rotulem el mercat? Quina és la cartelleria? Hem posat un foyer a l'entrada? Hem posat un lloc on podem fer-nos fotos i que sigui divertit i que podem compartir les nostres xarxes? Estem fent activitats lúdiques a la porta del mercat o dintre del mercat? O estem fent fora d'horari laboral, exemple Rubí? Dintre de la propera parada, què faríem? Integrar dintre del mercat? Doncs destaquem aquells productes específics que són precisament sostenibles i que d'alguna manera, i òbviament, regalem la bosseta. Però també podem posar cartelleria, podem posar retolació específica, podem fins i tot posar-nos més davant d'escudella. Aquí hi ha molta cosa. Què passaria als carrers circumdants del mercat? Diguem, als carrers que estan just a l'entorn més proper del barri. Doncs posaríem banderoles reciclades, molt important, que si no aquí es pot caure tot a terra. Podem fer ús d'opis, fins i tot digitals, podem fer tòtems, podem utilitzar els autobusos, la rotulació dels autobusos, podem fer fins i tot un fotocall a l'entrada perquè la gent sense entrar al mercat també li cridi l'atenció i es pugui fer fotos, amb una cosa superdivertida, fins i tot jo he vist fotocalls de flors, flors naturals, o sigui, m'han passat coses brutals, eh? Òbviament, utilitzaríem el transport metropolità com un canal, també, perquè aquí les campanyes dintre de les pantalles dels autobusos o la rotulació dintre del propi autobús, que moltes vegades sabeu que l'autobús està totalment envoltat de la pròpia campanya, pot ser fantàstic. O bé utilitzem senzillament la part de baix de l'autobús, cap problema. Què faríem amb les escoles? Podríem anar fins i tot a fer allà tallers de cuina amb les persones que formen part de les parades. Podríem regalar bosses o podríem acompanyar els tallers a que aquestes persones vinguin a fer-lo dintre del mercat. Però la gràcia seria anar i tornar. Sortir i entrar, perquè veiem que el mercat és un espai viu i porós. I què faríem amb la premsa escrita en aquest cas? Doncs utilitzaríem les notícies com a notes de premsa, és a dir, faríem una cosa que es diu la nota de premsa, i a partir d'aquí s'enviaria uns mitjans que hem identificat que poden ser susceptibles de poder incorporar aquesta notícia, parlaríem amb els redactors i a partir d'aquí tractaríem de fomentar articles, fomentar entrevistes. I també, en paral·lel, faríem publicitat, si tenim diners, amb faldons publicitaris o amb mòduls. Veieu tot això com ho vaig baixant? Llavors, perfecte, tinc molt clara la campanya amb aquest, a través d'aquests canals, aquestes estratègies. Llavors, i en l'àmbit digital, què faria? Doncs en aquest cas, òbviament, la web del mercat, contingut específic de la campanya d'una manera molt entenedora, molt visible, al home, a la part principal, aniríem a les xarxes socials, amb un hashtag, amb una etiqueta d'aquelles que diem, per incorporar amb unes paraules clau, el mercat és natural, utilitzaríem vídeos, material gràfic, infografies, missatges adaptats al to de comunicació de les persones joves perquè ho comparteixin, fins i tot podem fer campanyes, diguem, de crida a l'acció des de les xarxes socials. També això no estaríem parlant, hem de veure quina és la xarxa social, que això parlaré més endavant, que utilitza en aquest cas cada tipologia de persones, si és Instagram, si és X, que és l'antic Twitter, si és TikTok, si és Facebook, si és LinkedIn, si és YouTube. Imagineu-vos, el personal que hi ha darrere de cada xarxa varia. També en aquest cas utilitzarien pantalles ubicades al mercat, els espais amb fins. Estem parlant de comunicació digital en un espai físic, veieu? Aquí el guinyo, el mateix vídeo que va al YouTube, el penjaríem dintre de la pantalla del mercat. I en aquest cas també faríem peces de comunicació visual, anuncis si tenim diners als mitjans de comunicació com la televisió, i també faríem falques de ràdio. Imagineu-vos
Tot el ventall que tenim de possibilitats en aquest cas. Llavors, com podeu veure, és absolutament espectacular, eh? Però és molt important definir bé la campanya. Llavors, aquí ens adreçarem, i aquí ja som molt més breu, el pressupost ha de ser realista, per tant, és molt millor unificar forces, hem de tenir clar quin és l'equip i, per tant, qui farà què, i ordenar-nos molt bé i, sobretot, anar fent seguint aquest seguiment de la implementació de la campanya. I, per altra banda, si tenim temps, amb això es fa, ara veureu un exemple, amb un pla de mitjans, és a dir, tens com una gran fulla, és un full de ruta, eh? A partir del qual, de manera molt gràfica, fiques absolutament tot perquè en un cop de vista ho puguem identificar ràpidament. I si tenim, entre cometes, més recursos i més coneixement o és més complexa, això ho recolzem amb elements complementaris, com el pla de mitjans per mitjans de comunicació amb insercions publicitàries, la planificació de continguts digitals, és a dir, què posarem al Twitter, què posarem a l'Instagram, quan ho posarem, quin contingut posarem, i també el pla de mitjans de comunicació, que aquí implicaria sobretot les notes de premsa que us deia. Hem de sortir a Vanguardia, País, TV3, Barcelona Televisió, Reus Televisió, jo què sé, mil coses. Però en aquest cas és molt important que això ho planifiqui. Bueno, el que us deia, us estic donant molta info, però sí que és ordenada. Per tant, no patiu per això, perquè ja us tornareu a mirar el vídeo i ja us tornareu a mirar tota aquesta documentació que veureu correctament. Aquesta és la fulla que us deia. Vale? En aquest cas, molt bé. S'està veient correcte, eh? Vale. S'està veient correctament la projecció, oi que sí? Me podeu indicar, Sílvia? Es veu tot correcte i m'has escoltat bé. Moltes gràcies. Vale. Vale, llavors, en aquest cas, com mesurem l'impacte de tot el que hem fet? Amb una cosa que es diu el ROI, el retorn de la inversió, que és el que us he marcat abans. Com es calcula el ROI? Us he donat aquí la fórmula. El ROI és, imagineu-vos que tenim un benefici de 5.000 euros, però hem invertit 1.000 euros en la campanya. Doncs, en aquest cas seria el benefici menys els 1.000, multiplicat per 100, dividit per 100. Això és el tant per cent del ROI. És a dir, òbviament sempre ha d'estar positiu, si no, que la campanya no ha funcionat. Estem parlant a nivell econòmic, ojo, econòmic. És a dir, ens surt rendible la campanya, ens surt rendible el posicionament a 100 a la meva xarxa social. Per què? Perquè surto guanyant diners. Perfecto. Això és un retorn de la inversió positiu, correcte. Però a part d'això, existeix una altra cosa molt important que a vegades no és exclusivament econòmica, que és els indicadors, el outcome del output. Us explico de què va. Exemples d'accions de comunicació. El que us deia, imagineu-vos aquesta campanya que us deia, eh? La identitat gràfica, els tallers, la web, l'anunci a la tele o no, les falques, la cartelleria i les notes de premsa. Aquí estaríem parlant d'un output, que és com ho mido que això funciona. Increment de visitants al mercat respecte a abans de la campanya. Sempre hem de pensar en l'abans i el després, eh? Número de carmanyoles, bosses entregades. Número de persones participants en els tallers i experiències, número de mencions a xarxes socials, número de notícies a premsa, número d'articles, número de, m'ho invento, de persones que han vingut, aquí sí ja podem passar una miqueta més allà, sé que és més difícil, però número de nous públics, no? Hem identificat doncs, persones que mai havien vingut al mercat. Això seria un output. Però què és un outcome? Un outcome és un element que el que fa és mesurar que allò realment és transformador, no és un element que generalment medim per outputs, eh? Però en aquest cas no és un input, l'input és tot això que hem fet, les accions de comunicació, l'output seria aquell resultat tangible que estem parlant ara mateix, que és un indicador mesurable, però l'outcome és l'increment del ticket mitjà de la cistella, que ara resulta que venen més que abans, ara resulta que ara es venen més productes sostenibles i la gent ja ve amb la carmanyola o la bossa, resulta que ara tothom està entenent que els mercats són actius i que la percepció del mercat està canviant i, per tant, la gent està entenent que el mercat és dinamitzador del barri, del municipi. Fins i tot ens estan arribant propostes noves que no ens havíem plantejat, precisament en clau de sostenibilitat per implicar el mercat en aquest procés. Fins i tot la reducció de l'ús del cotxe privat, les persones, que resulta que ara el pàrquing està més buit, i ara resulta que els autobusos que passen a prop del mercat són més plens, o la gent ve més a peu, o més en bicicleta. Veieu? Tot això serien elements que realment ens confirmen que aquest element, que aquest output, realment s'ha convertit en una cosa transformador, que és el outcome. Bueno, dit això, us poso alguns exemples ara per variar. A veure, en aquest cas, fixeu-vos. L'Institut de Vilafranca 2 col·labora amb la campanya Mercats Sostenibles a 10 plàstics d'un sol ús. Fixeu-vos que a la part dreta teniu la campanya, que ha llançat en aquest cas Vilafranca del Penedès al mercat en conjunció amb l'Ajuntament. A 10 plàstics, mercat sostenible, i posa, aconsegueix 4 segells comprar els plàstics d'un sol ús a les parades dels mercats municipals.
Mira el mercat de la verdura i demana el teu regal reutilitzable, que ha tingut el suport de la Diputació, el suport de l'Agència de Residus, etc. Molt bé. Tens, per una banda, això, que seria una acció de comunicació, que seria aquest target, no? Aquesta targeta amb els quatre segells, però a la vegada l'Institut de Vilafranca 2 col·labora amb la campanya Adeu a un sol bus. Com? Fent activistes. El que està fent és precisament promoure aquest tipus de canvis. Aquest seria un exemple. Un altre. Aquesta campanya és preciosa, m'agrada moltíssim, implica molts recursos i implica un briefing molt ben fet. Molt ben fet. Ara us explicaré com es fa un briefing. És la campanya de mercats municipals que, està, bueno, que de fet és molt recent, és de 2024, que és la campanya Els mercats són autèntics. Fixeu-vos que això està fet per l'Institut Municipal de Mercats Municipals de Barcelona. Us he deixat fins i tot el link perquè podeu explorar-la. Han fet una campanya en YouTube, que és la part de l'esquerra, que és, veieu, fixeu-vos, aquesta campanya s'adreça a persones de 30 anys, de mitjana, que estan molt sensibilitzats en temes de sostenibilitat, que estan molt preocupats per menjar correctament i que són persones que tenen poc temps i que a més són superdigitals. El buyer persona, recordeu? Ja ho tenen molt identificat. I el focus de la campanya és aquesta gent. Volen anar exclusivament aquí. Llavors, a partir d'aquí, com han desplegat? Quines són les actuacions que han fet? La campanya ha durat aproximadament uns 2 mesos. De fet, crec que encara està en curs. I en aquest cas, el que han fet ha sigut en les parades d'autobusos, perquè les persones que són com elles venen en transport públic, han utilitzat precisament les marquesines dels autobusos. Autèntic, producte de qualitat del teu mercat, aquests són els missatges. Autèntics professionals del teu mercat, autèntica sostenibilitat a la teva marca. Fixeu-vos que aquell concepte és l'autenticitat. El to és proper, veieu? Autèntica sostenibilitat al teu mercat. Parla de tu, parla d'implicar-te. I llavors, fixeu-vos que hi ha presència de diferents elements i tu vas rebent el vídeo de TikTok, a la vegada que et fiques i et surt a l'avís a la web de què tal, a la vegada que quan vas comprar internet et surt la campanya, probablement la veies a la tele, probablement quan vas a l'autobús la tornes a veure, i probablement quan vas al mercat està rotulat. Veieu? És diguem, una incidència constant per diferents canals que amb un mateix missatge perquè tu acabis prenent una decisió. Aquest seria un exemple molt bo. Llavors, perfecte. Dit això, el que us deia al principi de la sessió, no hem d'oblidar la comunicació interna. És a dir, la comunicació que diem interna, que és la que no va específicament adreçada als clients per vendre més o per implicar-los. Estem parlant de com treballem nosaltres. I això té molt a veure amb la innovació col·laborativa que parlava en el quadern número 2 i també amb el guinyo que us deia del quadern número 1 de sostenibilitat. Sabeu que els mercats tenen grans oportunitats, però també tenen grans reptes. Per tant, és molt, molt, molt important. I en aquest cas, tot i que ens focalitzem els propis consumidors, primer que fem aquest treball intern cap a on volem anar. Per tant, que la comunicació implica tenir elements que ens permetin comunicar-nos, generar transparència, generar rapidesa, aplicar models com us he explicat en el quadern número 2, de com funciona un agile, de com funciona un design thinking per elaborar i baixar un pla d'acció des d'una necessitat no coberta, de com fer un briefing, de com fer una pluja d'idees perquè tothom al final acabem prioritzant entre els diferents agents què és el realment important. Tot això necessita de tecnologia i necessita una comunicació interna molt fiable i molt ben feta. I a vegades això implica coste zero. Google, Words, Microsoft 365, eines gratuïtes com un Slack, que té versió gratis. Hi ha moltes maneres, fins i tot un grup de WhatsApp. És que això és poder. Però és molt important que aquesta comunicació interna, sobretot, generi el que dèiem, que no sigui tota l'estona una comunicació unidireccional de jo t'informo i tu reps, sinó que ha de ser una cosa molt viva i, per altra banda, una cosa que vagi molt paral·lela al treball que s'està fent necessàriament per transformar i per innovar. Llavors, en aquest cas, els suports i les plataformes digitals afavoreixen moltíssim la comunicació, sobretot això no ho oblideu, estic parlant el que dèiem a nivell intern, i per tant és cabdal per poder generar aquesta innovació sostenible. I aquí us poso un exemple de comunicació interna, torno al mercat de Vallehermoso, i fixeu-vos en aquest text. En aquest cas, el mercat de Vallehermoso el 2017 era un mercat més, era un mercat que, preciós, un mercat molt bonic, ubicat en el barri de Chamberí, però un mercat que s'estava movent. I tenien el mateix problema, persones que no podien d'alguna manera renovar els seus negocis perquè jubilaven, baixada de clients, moltes parades tancaven, tenien problemes amb l'horari, etc. Sí, la competitivitat no era un focus, diguem, cap dalt. Llavors, com integrar persones de tota la vida, que precisament això és un gran valor de marca, persones noves, amb l'estratègia del mercat i a posar en valor un espai preciós que d'alguna manera ens permet
identificat i generar orgull de pertinença al barri, a la vegada que impliquem a més agents, fins i tot gent que no es coneix, com la Universitat de Vizcaya, i a partir d'aquí com treballem tots plegats amb aquest focus? Doncs aquí, tirant del que us deia en el quadern número 2, el que hem fet ha sigut identificar el mapa d'actors, hem creat una priorització d'elements d'innovació amb un repte molt concret, que és aconseguir que el mercat de Vallhermoso sigui un mercat sostenible primer a Espanya, i a partir d'aquí hem treballat una sèrie de mesures concretes que ens han permès relacionar una sèrie d'agents, anar fent un seguiment i anar desplegant petites actuacions. I quan tot això ha estat possible, pum, sortit fora. I llavors s'ha comunicat la fita. Veieu? És a dir, la comunicació no comença en la fita, comença molt abans. Llavors, s'han creat molts elements, com aquella que us he explicat al principi de la sessió, perquè la gent d'alguna manera pogués interrelacionar, pogués estar totalment connectada i pogués pujar tota la informació. Fixeu-vos el que diu aquí en aquest test. D'acord amb la comunicadora, que és la directora de comunicació del mercat, diu, nuestro mercado es un mercado muy distinto a los demás. Hemos desarrollado una identidad corporativa muy nueva. Hemos levantado un concepto desde cero, por lo que no nos interesa que nuestra marca se diluya. Nosotros somos un mercado con una identidad muy potente. Resalta, como anuncia en su actual página web, Vallehermoso es un mercado ecléctico, honesto y horizontal. Y mantenerse fieles a esos rasgos es lo que atrae a todos sus clientes. Dir-vos que aquest mercat també és veritat que fins i tot està visitat per, jo què sé, fan... Bueno, han implicat un grandíssim grup d'interès. O sigui, hi ha fins i tot gent que va fer turisme de mercats i va veure'l. O sigui, és una burrada, eh? Però fixeu-vos en la convivència entre persones superjoves amb un molt ecofriendly, com podeu veure a la foto a la dreta, respecte al senyor que ven per nens de tota la vida. I tothom perfectament integrat. De fet, aquesta persona que està fent, a qui es dedica a, també van mesurar el número de parades o el número d'espais que anaven dedicats a la restauració per no perjudicar i per no canviar l'essència del mercat. Aquí també va estar tot molt regulat perquè també era una amenaça que es va tenir clara. I a partir d'aquí, què passa? Doncs que moltes de les persones que són proveïdores d'aquests restaurants són o bé les poques parades del mercat, o bé aquesta gent està subministrant al barri, a restaurants de gran prestigi. S'està generant una grandíssima dinamització local, més enllà del propi mercat, gràcies precisament a aquest treball conjunt. I això és comunicació interna, en fet. Molt bé. Doncs, dit això, imagineu-vos, no compro la idea, Imma, m'encanta, però com es encarrega un briefing? Doncs pues aquí us dono l'índex. Com diria jo col·loquialment, ara que ningú m'escolta, la xuleta. Són 9 punts. El primer, treu emmarcaments i objectius de comunicació, que té a veure amb el que us he explicat. Número 2, missatges clau. Com a mínim, identifiqueu, tot i que no seran els definitius, això és un encàrrec per tercers. Vale? Per tant, la persona ja s'encarregarà de fer-ho bonic, de fer-ho enganxo, però és important que doneu els missatges. Número 3, a quins públics objectius us voleu adreçar? O sigui, quines són les vostres audiències? 4, quins són els valors i atributs que voleu associar a la campanya? El que dèiem abans de la sostenibilitat, el tema del rigor, el tema de la qualitat, el tema de canvi d'hàbits, no? Aquest seria una mica això. El punt 5 seria el detall dels encàrrecs, que és què voleu que faci les persones que voleu que us ajudin externament. La conceptualització i el disseny de la campanya, la gestió de les xarxes socials, l'elaboració d'una web o una landing page, o fins i tot pensar en actuacions, fer la nota de premsa, què voleu que facin, que us acompanyin en tota la direcció de projecte. És a dir, és molt important que sigueu el més concrets possible. També que, si és possible, que indiqueu quins són els vostres suports de comunicació propis i que teniu l'objectiu de fer servir que no són propis. Per exemple, la web, les xarxes socials, aquí sempre hi ha propis, si teniu pantalles de mercat, si teniu la rotulació, si teniu, jo sé, una zona que tingui una porta acristalada que et permeti rotular. Per altra banda, si comptem amb el permís o amb el vincle o amb la implicació d'entitats municipals per fer ús de suports externs, a part dels SOPIs, que ja sabeu que, o les marquesines d'autobús, que això sí que es pot llogar, però, jo què sé, llogar amb el mobiliari urbà, movimento, o bé, o tenir permís per poder instaurar algun tipus d'OPI. I, per altra banda, quins són els mitjans que ens encantaria anar? No, és difícil dir vull anar a Vanguardia País, però sí vull anar a tres mitjans generalistes amb cobertura a tota Catalunya i amb presència de Movimento de més de 150.000 persones que lectores. No? Doncs això també seria un exemple. I a partir d'aquí, doncs, quina també seria, doncs, si s'encarrega o no s'encarrega una gràfica, que jo entenc que en aquest cas és imprescindible. Aquesta gràfica, com s'ha d'articular, com s'ha de declinar a les diferents aplicacions, a l'aplicació digital, a la web, a les xarxes, per altra banda, en aquest cas, doncs, a l'aplicació de la cartelleria, a tot el que us he explicat. Després, el punt 7 seria quin calendari seria, el que vosaltres voleu, en aquest cas, emmarcar. Sobretot penseu en temes que tenen que veure amb
Bueno, que sigui, que doni temps suficient de que la gent entengui el procés, que no sigui ni massa curta ni massa llarga, ni massa diluïda en el temps. Quina és la millor actuació? Heu de pensar l'univers, si és el municipi, és el barri, és la comarca, qui, és, no sé, és tota Catalunya, no? En aquest cas, a vegades són campanyes de tota Catalunya, i quin pressupost teniu? Si és possible, o si el voleu, que ara no, no vol dir, però si es vol, en aquest cas, enmarcar el sostre de despesa, ajuda perquè la gent sabrà exactament a què tenir-se. I, per tant, tindreu elements molt més adaptats a lo que necessita. I ja, amb això, ja entraríem en l'últim punt. Fixeu-vos que el pla de comunicació és molt complexa, però és una seguida al fil, com veieu. Molt bé. Llavors, us vull donar tres, quatre tips ràpids de com impulsar aquesta comunicació digital, que algunes coses us sonaran. Faig menció, de nou, a l'estudi sobre hàbits de consum dels mercats de Catalunya, que en aquest cas sabeu que es va fer el 2021, que faig menció al quadern 1 i al quadern 2. Sabeu que 9 de cada 10 persones entrevistades d'aquest estudi són usuaris d'una xarxa social, el tema és quina, vale? Per tant, pel que fa a la compra de producte fresc, ara mateix les xarxes socials encara no són, estan creixent molt ràpidament, però en aquell moment encara no eren un element prou representatiu, però sabeu que s'estan implementant mesures molt potents, vinculades fins i tot a guixetes refrigerades, que això també permet utilitzar xarxes socials o web per fer encàrrecs. És a dir, la digitalització no s'està aplicant exclusivament al tema de la comunicació, sinó també al tema de la gestió del canvi d'hàbits i de la sostenibilitat i la innovació. Per tant, també podem aprofitar tot això precisament per donar-li un push a aquesta estratègia de comunicació digital. I, per tant, en aquest cas, sabeu que els joves, òbviament, estan més posats i, per tant, diguem que l'ús de temes digitals és molt més alta. I, per tant, el que us deia, és un enorme potencial d'atracció, però no és l'únic. I també us ho comentava això en el quadern número 1. Tu pots entrar per una web o pots entrar físicament per una parada, te'n vas a la web o te'n vas a la xarxa social que estigui, tornes a la parada. És a dir, és molt important que l'experiència d'una banda i d'una altra sigui complementària, que recordi, però que no sigui exactament idèntica. I, per tant, en aquest cas, així sí que es farà una comunicació eficient. Us recordo quin és el procés de l'inbound marketing, que en aquest cas té a veure a com atraiem, a com interactuem amb les nostres persones amb les que ens adrecem a comunicar, quina credibilitat estem generant, com ens estan veient, que moltes vegades es tradueix en venda, com es prescriuen, sí o no, o si es prescriuen en negatiu, i sobretot analitzem aquesta informació. Tot això, fixeu-vos que és un resum del que us he explicat en el pla de comunicació. I, per tant, estem parlant de posicionar continguts de qualitat que siguin realistes, que es vinculin realment a la nostra activitat real, valgui la redundància, i, per tant, aquí el SEO és important, però també tenim, si tenim recursos, posicionar puntualment amb una estratègia de comunicació digital vinculada a pagament, amb unes franges horàries determinades associades a una campanya, també és viable, si vosaltres ho veieu, però sempre amb unes paraules, no varieu de paraules, sempre, quan traieu aquestes paraules, sempre les mateixes, és molt important, perquè això us anirà posicionant. I aquí sí que hem de triar el que us deia, aquesta comunicació bidireccional. Com veieu, aquí tenim, us he fet també un exercici d'imaginació, i quins són els canals digitals que utilitzen les diferents buyers que us he descrit abans. Per exemple, la senyora Maria, de 55 anys, que és mare de tres fills i que viu a Barberà del Vallès i que compra al mercat el 11 de setembre, molt probablement utilitzarà WhatsApp amb el seu proveïdor de fruita, molt probablement farà servir Facebook, per tant és important que les notícies del mercat vagin a Facebook i que ens segueixi, però més segurament utilitza un tríptic de paper, és a dir, ella sí que es llegeix les coses en paper i li funciona molt bé el boca a orella de la veïna de dalt o del veí de baix. Per tant, quin serà el seu reclam? Les promocions, els regals que li puguin donar a la parada o al mercat, el relat amb la persona de la parada, hola Maria, com estàs? T'he guardat aquests tomàquets que tant t'agraden, amb això pots fer aquest plat, els consells sostenibles, que d'alguna manera és aquesta fidelitat. Si passem al buyer persona del Jaume, de 34 anys, que és aquell noi que us deia, que viu a Constantí, és client del Mercat de Reus, del Mercat Central, però que no té temps, el que fa és que, precisament, aprofitar que el Mercat de Reus ha ampliat el seu horari, utilitza el WhatsApp per encarregar el peix. Segurament mirarà fins i tot si la web té carrito online per poder encarregar el peix online. També mirarà si és fiable la peixateria en Instagram perquè podrà veure el producte fresc que s'ha de triar si és una cosa o una altra. Probablement farà algun comentari a la xarxa X. Mirarà a YouTube algun vídeo de com es fa el sushi, m'ho invento, i probablement també veurà fins i tot les reviews de TripAdvisor o de Time Out. Diu, mira, el mercat tal està fent aquesta activitat nocturna. Oh, mira, m'apunto. I al millor és així com el descobreix. I també mirarà les referències. Molt important. Aquesta gent ho farà segur. La senyora Maria segurament no. Quins són els reclams? La flexibilitat horària, la flexibilitat també en el servei, de tot que hem passat d'un producte a una servitització, el transport a domicili, el que li poden portar a casa,
el tema dels paquets preparats que ja es té a punt per portar, les experiències que us deia, la qualitat del producte i el relat sostenible que us comentava. Si parlem del Manel, que és aquest senyor que encara no compra al mercat, que viu a Girona i és el client potencial del mercat del Lleó, segurament utilitzaria WhatsApp. No sé, encara no ho farà amb el proveïdor del mercat perquè encara no el coneix, però l'acabaran demanant. Segurament mirarà el Facebook, mirarà la web i mirarà l'Instagram en ocasions, depèn de lo moderno que sigui en aquest cas. I seria el servei clar, el transport a domicili, que li posa fàcil perquè no té temps i perquè té una família. El tema de les promocions és sensible al preu i el tema de les experiències de sostenibilitat associades a la salut. I també, per què no, l'àmbit lúdic. Està fent un taller per la seva família, que és molt interessant, mentre que ell està fent un còctel de Sinsano amb les tapes que us he explicat abans. Veieu una mica el concepte? Molt bé, passem al Pol, 19 anys. Aquest noi viu a Barcelona, s'acaba d'independitzar, està vivint en un pis compartit, és client potencial del mercat de Montserrat, en aquest cas. Doncs en aquest cas, el Pol el que fa és veure el WhatsApp, això segur, mira el TikTok, comprova l'Instagram, probablement se'n va a la web, però no compra. Mira bloggers, resulta que comença a decidir-se perquè un influencer li ha dit que resulta que aquí s'està fent un menjar vegà molt bo i, per tant, s'anima a fer una passejada pel mercat. Quin seria el seu reclam? En aquest cas, les experiències de sostenibilitat associades a la qualitat de vida, el tema que us deia de la proximitat, el tema de les tendències cool, el fet de fer coses xules, el tema del preu, perquè no té prou diners encara, i el tema de la salut, que és un client potencial que acabarà sent un Jaume de 34 anys o una senyora Maria. I finalment la Brigitte, que és la que surt una miqueta tapada, que no sé si la veieu, aquesta és la senyora que és la turista que s'ha instal·lat a Salou, que va al mercat de Tarragona, al mercat central. Aquesta senyora, doncs sí, utilitza Facebook, però sobretot li han dit Maria, Brigitte, des allà, perquè és que el mercat és preciós, és una experiència xulíssima i pots fer allà una cerveseta fantàstica després de fer les teves gestions. Probablement s'apuntarà a un tour de TripAdvisor i mirarà algun blog. Quin serà el seu reclam? Qualitat, l'emmarcament físic del mercat, el fet de la relació amb salut i qualitat, el fet de fer una experiència diferent i el fet de descobrir coses noves, passar-s'ho bé. Com podeu comprovar, tots utilitzen canals diferents, els reclams són diferents i probablement el que us deia, els resultats també ho són. Per tant, per acabar, estaríem parlant de fixeu-vos en quin és el procés quan estem parlant de comunicació digital. Primer, el més important, tenir una web, sigui una web corporativa del mercat, perquè jo entenc que les parades és difícil que tinguin una pròpia, o bé una landing page, és a dir, si estem fent una campanya, una landing és una web molt senzilleta amb una sola pàgina molt, molt fàcil, que és vine a la, no sé, el que et deia, el mercat al natural, doncs pues, els mercats de Girona potencien la campanya mercat al natural. Consulta aquell calendari d'activitats. Doncs pues aquí vas mirant amb una pàgina exclusiva de la campanya, com veieu. Llavors, això seria una landing page, és una cosa molt més senzilleta. Llavors, o bé fas una web, o bé fas una landing page, o bé fins i tot t'animes a vendre per internet amb el carrito que us deia, que és l'e-commerce, o bé fins i tot pots prescriure el canvi d'hàbits a través d'un blog que pot ser o no dintre d'una pàgina web. Molt bé, quan tens això, que és el que et posiciona més la teva marca, com a marca estic parlant especialment, vas a les xarxes socials i no al revés. També és veritat que hi ha gent que no té web, per tant, va directament a xarxes socials. Exemple, el Mercat de Salt, ara té la web i l'està preparant. I, per tant, té una campanya molt activa en Instagram. Llavors, en aquest cas, tria molt bé el canal de la xarxa social específica en funció d'aquests buyers que us deia. A partir d'aquí, què hem de fer? Hem d'estructurar bé la web, hem de ponderar els continguts de la web i de les xarxes, no hem de parlar tota l'estona del mateix, hem de parlar de dos o tres missatges que vagin associats amb aquella campanya que us deia. Exemple, salut, exemple, sostenibilitat de canvi i canvi d'hàbits, exemple, formar part del canvi i activisme, això serien, per exemple, els tres pilars, i a partir d'aquí anar ficant activitats, missatges, experiències, testimonis, que tota l'estona, d'alguna manera, de manera equilibrada, m'invento, 40, 30, no, 40, sí, 40, 30, 30, per exemple, no, bueno, 35, 30, 40, 40, per exemple. Doncs en aquest cas, seria veure una miqueta els diferents continguts, però no sempre parlar el mateix. I sempre amb una freqüència i amb una carència, no? O sigui, amb un ritme que la gent ràpidament ho identifiqui i que també vegi la coherència amb l'espai físic. Què passa? En aquest cas, això us ajudarà a posicionar la vostra marca una barbaritat. Sereu percebuts pel que realment voleu ser, transformareu molt més, us trobarà molt més fàcil, generareu molta credibilitat i, per tant, les vostres comunicacions cada vegada seran més naturals i en paral·lel vendreu més, millorarà la competitivitat dels vostres mercats.
Els vostres retorns d'inversió seran molt més dirigits i, per tant, realment assolireu els objectius de comunicació que voleu, no solament en diners, sinó també en outcomes i outputs, i, per tant, assolireu els objectius estratègics com a mercats municipals. Com a últim exemple, aquest és el que us deia de l'Instagram del Mercat de Sal, però que fixeu-vos com va explicant què passa a les parades, experiències testimonials de persones compradores, els tallers, fins i tot hi ha promocions. Això no és un tema, el que us deia, de focus, i que vosaltres us pugueu trobar còmodes. Però utilitzen l'Instagram quasi, quasi com el canal de comunicació principal, a part de tenir Facebook, però en aquest cas seria la connexió entre el digital i el presencial. I ja diria aquí, i acabaríem conclusions. En aquest cas, estaríem parlant de 7 punts ràpids, o 6 en aquest cas. 1. La comunicació ha experimentat un canvi de paradigma. Estem parlant de que tothom comuniquem, tothom. Diguem o no diguem alguna cosa. La bidireccionalitat, per tant, és clau per transformar gent en la innovació sostenible. Per altra banda, com a punt número 2, l'escolta activa és clau. De veritat, no el jo, mi producto, és què necessites, com et puc ajudar, com puc apropar-me a tu. I d'aquesta manera, presentar el nostre producte com un element que dona una solució no coberta. I sobretot implicant, no producte, sinó el procés per generar canvi cultural i generar canvi d'hàbits. 3. El pla de comunicació és una eina clau, com veieu. Fins i tot us he donat aquella xuleta que és en una sola fulla. O sigui, no teniu excuses, és molt fàcil, sempre que decidiu aquesta estratègia i aquesta reflexió. I, per tant, permet estructurar estratègies, missatges, audiències, canals, actuacions i recursos i objectius a què mesurar. 4. Les campanyes de comunicació són accions limitades en el temps que inclouen diferents actuacions. Estem parlant d'unicanalitat o de multicanalitat, com el que deies llamar. És a dir, estem parlant de que el presencial i el digital va lligat, que una cosa en recorda l'altra i que a l'efecte crida ha d'anar estructurat en diferent de les diferents persones, que és el que us deia, les diferents tipologies d'audiència. 5. Fer un bon briefing és importantíssim perquè és bona part de la solució i del repte de comunicació que puguem tenir. Tot i que aquest briefing no vagi fora una agència, el podeu fer per vosaltres. Sobretot això, penseu en això. És aquella foto que us deia, aquella foto de l'estat, de la situació. La comunicació és integral i, per tant, el que us deia, és molt important que tingueu clar si esteu amb honestedat, si esteu o no arribant de la manera que voleu arribar als vostres públics objectius. I, finalment, per acabar, allò que no es comunica, us ho recordo, no existeix. És a dir, més, i diria més, allò que no comunica bé no existeix, perquè a vegades comuniquem, però no comuniquem amb els esforços que toquen o amb els recursos o amb el canal o el focus que toca. Per tant, val la pena fer aquesta reflexió sobre com hem de comunicar, perquè d'aquesta manera ens permetrà millorar moltíssim. I aquí, com us dèiem al principi, les auditories de comunicació són un element que us pot ajudar molt i també teniu les claus per poder-la fer. I dit això, entro en l'espai de debat i preguntes i us faig 3 propostes i en el temps que ens queden 15 minuts. Quins són els vostres reptes per comunicar, que estic segura que teniu? 2. Si considereu que és eficient la comunicació entre els vostres agents, que és en el marc dels mercats municipals, estic parlant especialment en clau interna, entre cometes. I 3. Quines experiències teniu en comunicació pel canvi d'hàbits? I dit això ja ho veureu perquè implicarà aquí teniu la meva adreça, deixo de compartir. Ui, que bé, encara queda gent. Queden uns quants, eh? Què us ha semblat? Ja sé que és intenso, eh? Però s'ha agradat? M'he explicat? Ningú diu res. Bueno, jo crec que ha sigut molt interessant la formació d'avui, sobretot, Imma, perquè han sorgit conceptes superinteressants, escolta activa, comunicar per implicar, els 7 passos d'un pla de comunicació, jo he pres nota de tot també. I sobretot molt interessant, jo crec que la bateria d'exemples d'altres accions de comunicació d'altres mercats que sempre doncs, es poden servir de referència a tots, la veritat. Ho hem de tornar a veure també. Molt bé. Sí, sé que això es penjarà, tal com s'ha explicat la Marta i la Silvia també us ho recorda sempre. Aquí el Jacint Oliveres em diu que molt clara i concisa, ets una màquina. Uau, gràcies. Sí, molt bé, molt bé. Però és el que us deia, eh? He volgut fer, ja sé que tot que... És que no volia quedar-me res i no volia ser massa planera perquè volia que tinguéssiu un instrument que sigui realment útil. Un instrument que puc utilitzar, com sempre dic, en els quaders quan participo, de fons d'armari. Que sigui una cosa que podeu treure tant el PDF com el vídeo perquè us explico d'una manera molt entenedora i molt lligadeta.
i d'aquesta manera també us ajudarà a fer aquesta reflexió, independentment d'on estigueu. Mira, Ah, molt bé, molt et bé. van escrivint al xat. No sé Sí, si va molt perquè... interessant. Ah, perquè estan mutats, pues, suposo que és Espera, per això. espera, clar, Sí, aquí vull. clar. Molt interessant i pedagògic. Ara Espera, practicar, espera. gràcies per aquesta formació. Molt bé. I la Loma i la Geltrú, estupendo. Ara. Sí, disposaré de la documentació, sí, com sempre, eh? Documentació i el vídeo, aquest vídeo que estem gravant ara mateix, que podeu disposar d'aquí uns dies, però espero haver-me expressat, perquè tal com us deia al principi, el problema el tinc jo si no m'he expressat prou bé. Vale, perfecte. Bueno, veig que en aquest cas, suposo que esteu cansats i cansades perquè estem a 2 de juliol, però no sé si teniu algun dubte. Mira, et segueixen escrivint. El Miquel, perfecte. Ah, Terrassa Comerç, mira, el Miquel, sí. Molt intensa i molt ben explicada. La clau és poder aterritzar-ho. Vinc del màrqueting i ha estat molt clara i senzilla l'explicació. Moltes gràcies, col·lega, Miquel. Sí, he fet un esforç de llenguatge natural, com has vist, eh? He utilitzat poco palabra i sobretot he estat molt entenedora, molt exemple, perquè la gent vagi veient i vagi assolint i vagi fent l'anclatge a mesura que anàvem explorant. És que si no, la gent pensa que és una cosa molt complexa i és un tema de molt mètode, eh? Molt perfecte. Molt bé. Molt bé, Sílvia, gràcies. Clar i planer, superbé. Bueno, perfecte, nois i noies. A Pues, veure, suposo que jo... no parlen perquè És m'imagino que que és estic perquè... intentant treure el mute, però no hi ha manera. Mira, cap problema, no us preocupeu. Espera, escalt, remove. Vale, jo crec que ara sí. Ara sí, jo crec que podran parlar algú, no sé si... No tinc clar. Vale, és igual, Mira. no us preocupeu. Veig que en el xat ja anem parlant, o sigui que veig que tot bé. Teniu algun dubte, nois? Vosaltres que em podeu sentir? O alguna experiència que vulgueu compartir. Ja heu vist, no sé si està avui la gerent del Mercat de Sal. He posat el seu exemple, de l'últim No quadern. està, no està la Marta avui, no està. Vale, Però ja li perfecte. diré que miri el vídeo, ja li diré. Molt bé, perquè vaig fer cas i Sí. no el tenia identificat i sí. M'encanta inspirar-me en vosaltres, sou superimportants. Perfecte. Llenguatge cursi, Mira. és plaer i fantàstic. Tenim deures. Guai. Ah, mira, la Vanessa de l'Hospitalet. Sí. Una abraçada, Vanessa. Que bé, que bé. Perfecte. Molt bé, doncs, no sé, Sílvia. Mira, jo, pues res, si voleu per acabar, només dir-vos que, bueno, donar-te les gràcies a tu, Imma, sobretot per la feina, les tres sessions, que realment des del CECAM esperem que les tres sessions d'aquest any hagin sigut de profit i que realment haguem assolit els nostres objectius, que era, pues, bàsicament, facilitar-vos eines a tots els mercats i donar-vos consells i metodologies, sobretot per incorporar la sostenibilitat i la innovació i millorar la comunicació als mercats municipals catalans. Això, als assistents agrair-los la seva participació, recordar-vos que teniu tot el material que ha explicat la IMA de les tres sessions i els tres vídeos de les tres sessions que estaran penjats a la nostra pàgina web dels mercats @elsmercats.cat i que qualsevol dubte que tingueu sobre els temes que s'han tractat o més qualsevol tema de mercats, tenim habilitat el nostre correu electrònic, elsmercats@gencat.cat. Demanar-vos un favor, rebreu una enquesta de satisfacció que per nosaltres és important que la ompliu perquè ens ajuda una mica a millorar i a tenir noves propostes per les properes sessions dels quaderns. I res, dir-vos que ens veiem doncs, al proper congrés de mercats o a les properes sessions de quaderns de l'any vinent i donar-vos les gràcies. Res més. Moltes Perfecte, gràcies. doncs. Moltes gràcies per tot, Sílvia. I res, aquesta valoració us l'agrairé perquè també em donaré una mica de feedback. Jo també necessito escolta Exacte. activa. També necessito que sobretot Exacte. em doneu feedback i que em digueu si puc millorar alguna cosa, si us ha agradat. Perfecte. Estic veient que tothom està agraït i, en fi, que tingueu molt bon estiu. Ha sigut un autèntic plaer. Gràcies, Sílvia i Marta, per la confiança que Gràcies a tu, m'heu posat. Imma. El que fer tres quaderns és un repte. Sí. He procurat connectar, no repetir, fer, però sí que anar linkant perquè la gent vegi la relació entre un i l'altre i espero que sobretot us sigui útil, que és el que he procurat en tot moment i en fi, espero Sí, haver sí. assolit el meu objectiu. Serà de profit. Doncs moltes Perfecte. gràcies, ens veiem a la propera. Molt bé, Que gràcies a vagi molt vosaltres. bé. Gràcies, Adéu-siau. Imma. Adéu.